Bé, benvinguts al debat electoral de l'Equip Berguedà, el segon debat electoral que se celebra a la ciutat de Berga per aquestes eleccions. D'entrada, comentar-vos que aquí darrere, com podeu veure, tenim 7 candidats, als quals els agraïm que hagin acceptat la nostra invitació, i també dir-vos que el 8è candidat de Ciutadans ha declinat venir al debat electoral i per tant avui no serà aquí. Us explico molt breument una mica en què tractarà, com consistirà aquest debat electoral. Són 2 grans blocs, el primer un de preguntes i després de debat, però començarem pel de debat. Ara cada candidat tindrà 1 minut per fer balanç del mandat que acaba, però abans us explico una cosa molt ràpida, que és els marcadors que, com podeu veure, estan aquí dalt. El debat, per tal com està muntat, ens serveix per veure que hi ha 10 minuts per cada candidat que tenim aquí, és a dir, cada candidat tindrà 10 minuts total per poder parlar. D'aquesta manera, amb els temps que tenim aquí dalt podrem controlar qui parla menys i al final poder acabar sabent qui ha parlat més o simplement que estigui tot en ordre. Dit això, com dèiem abans, comencem amb el primer minut on cada candidat podrà exposar breument el seu balanç de mandat i comencem pel candidat de Decidim Berga, Daniel Fàbregas. Endavant. Bona tarda, gràcies a tothom per venir i en primer lloc agrair aquí a Berguedà per poder donar la possibilitat a tots els ciutadans de poder conèixer en igualtat de condicions qualsevol de les candidatures que ens presentem. En primer lloc, el lema de la CUP, la veritat és que més i millor ha estat ben trobat, perquè la gestió d'aquests darrers 4 anys reconeixen que han fet poc i que ho podrien haver fet molt millor. Hi ha hagut coses positives, la reducció del deute, l'enllumenat, però també hi ha coses negatives. La cura de la ciutat està molt deixada, no hi ha hagut impuls econòmic, malgastant esforços i diners en projectes fallits com el sector primari, com l'Esplèndid o la moneda local, no transformant l'Ajuntament com a organització, instàncies sense respondre's, permisos tardant una eternitat, continuen empantanegats els conflictes de canal, de l'hotel, la caserna. Jo crec que els hi han sobrat perjudicis ideològics i els hi ha faltat humilitat i eficàcia. En resum, la cosa no ha anat prou bé i hem desaprofitat 4 anys. Ja està? Perfecte. Seguim amb el candidat del PP, Joan Antoni López Noguera. Endavant. Marc, abans que res, saludar a tothom, donar les gràcies avui per estar aquí i també aquí a Berguedà per organitzar una vegada més, un any més, aquest debat amb totes les forces polítiques i donar-nos la possibilitat a aquelles forces que tampoc tenim representació a l'Ajuntament de Berga de poder estar aquí debatent durant tot el debat. El balanç del mandat, jo no puc fer un balanç positiu d'aquest mandat, jo puc fer un balanç negatiu, perquè jo tinc la idea que l'administració, quan ens presentem els diferents candidats per unes eleccions municipals, la idea és que l'administració, passats aquests 4 anys, passats aquesta legislatura, doncs haguis deixat alguna cosa positiva o haguis millorat la vida dels ciutadans o l'haguis facilitat d'alguna manera. Jo crec que això, aquests 4 anys, no s'ha donat. Tenim problemes estratègics, tenim problemes que fa molts anys que en parlem. Jo, com deia l'altre dia, és la 3a vegada que em presento candidat a les eleccions de Berga i el que em fa pena és que cada vegada parlem del mateix. El projecte estratègic de Caral, l'estació d'autobusos i any rere any o legislatura rere legislatura 10 segons. Anem quedant cada vegada encallats amb el mateix. Per tant, jo crec que el balanç no pot ser positiu d'aquesta legislatura. Seguim amb el candidat de Berga en Comú, Joan Torres. Endavant. Bé, bona nit a tothom. Com no podia ser d'una altra manera, reconeixeré el que diu tota la ciutat i totes les forces polítiques, que la CUP ha jugat gran part del deute. I és veritat, però sí que tenim que aprofundir més i anem a veure en detriment de què ha jugat aquest deute. I en detriment de què? Primer de tot, de no tenir els suficients efectius a la policia local, de tenir uns serveis tècnics malmesos i pocs, de tenir una brigada d'obres que no pot fer ni manteniment tot i que tinguessin diners per fer-ho. Tot això s'ha deixat de fer. També és veritat que, és el meu punt de vista, crec que els ha faltat més complicitat amb la resta d'oposició. Quan d'alguna manera s'ha volgut fer alguna cosa, es l'han presentat gairebé sempre a misses dites. Escolteu-me, ja està fet, ara ja signeu, ara ja anem a ple. Jo crec que aquí tenien que haver tingut menys unilateralitat i més diàleg, i a partir d'aquí aquest és el meu balanç. Gràcies, Joan. Seguim amb el candidat del PSC, Abel García. Doncs bé, el balanç en grans línies no el podem donar per positiu, sí que s'han comentat temes que la ciutat hi ha guanyat molt mínimament, però aquestes receptes no funcionen. Aquestes receptes
per aplicar la rebaixada del deute no funcionen, perquè potser no haurien d'haver estat receptes pal·liatives i sí receptes de recuperació. Bé, avui és un fet molt important que estem aquí debatent i potser més que dir el que no han fet, permeteu-me que digui el que jo hagués fet a tall d'exemple, com seria garantir uns mitjans de comunicació com podrien ser la ràdio, entre d'altres, perquè debats com aquests, com no, poguéssim gaudir-los d'una manera transparent i pública en un tema tan important com podria ser la comunicació. I bé, s'ha dit, jo crec que no s'han consensuat línies de govern i s'ha mirat molt més mirant el rendiment polític més que mirant per la ciutat. Perfecte, Abel. Seguim amb el Ramon Camps, candidat d'Esquerra Republicana. Bé, moltes gràcies a tothom per ser aquí. Bé, el nostre balanç ja l'hem fet unes quantes vegades. La legislatura ha estat marcada per el dèficit inicial com va començar, que era molt gran i que per tant impedia fer front a pagaments de manera correcta, i això s'ha solventat i per tant hem pogut millorar aquesta situació, però això deixava l'Ajuntament en una situació de no poder fer front a moltes necessitats bàsiques i a urgències com el manteniment, i això s'havia de pal·liar buscant aquests diners de forma molt intensa a fora, i això no s'ha fet suficientment. Llavors també aquesta mancança d'efectius i de diners per fer coses ens portava cap al futur. Era un bon moment per preparar projectes, per saber què volíem fer amb aquesta ciutat més endavant, què volíem fer quan tinguéssim aquesta emergència econòmica solventada, i això no s'ha preparat. Per tant, entenem que no s'ha preparat el futur i no s'han buscat els suficients recursos per substituir els que nosaltres no tenim. Gràcies, Ramon. Seguim amb Jordi Sabata, del Junts per Berga. Bé, bona tarda a tothom. Nosaltres valorarem tres coses. Principalment, la primera és l'hospital. Ens hem de felicitar per haver aconseguit traspassar la gestió de l'hospital a la Generalitat, però hem de tenir en compte que les llistes d'espera de segones visites i de les proves complementàries segueixen sent llargues i que hem tingut un problema considerable amb el TAC, que l'hem tingut 9 mesos sense funcionar. Per tant, cal una gestió rigorosa fins que el traspàs no sigui efectiu. Per altra banda, sobre participació ciutadana, sí, hem fet un reglament de participació ciutadana, però ja hi havia una normativa vigent i creiem que no s'ha potenciat a nivell efectiu. Nosaltres farem una oficina d'entitats per una escola de l'esport que ens permeti articular tota aquesta participació ciutadana, recuperarem el servei Repara i en general treballarem per una administració electrònica més eficient. També perquè la gent gran a través d'un telèfon d'atenció ciutadana pugui tenir facilitats amb aquests tràmits. Sobre el deute, d'acord, s'ha reduït el deute, però això no pot ser la gran política de futur de Berga. No fer res surt molt car, nosaltres venim amb la sostenibilitat com a bandera i creiem que la ciutat està en mal estat i no hi ha hagut a més polítiques de promoció econòmica. Gràcies, Jordi, i seguim amb la candidata de la CUP, Montse Venturós. Bé, doncs bona tarda a tots i a totes, gràcies per la vostra presència. Com ja us han comentat els companys avui aquí presents, és molt poca la feina que hem fet a l'Ajuntament i aquesta és el que puc acabar d'extreure, però tot i així hem modificat totes les lluminàries de la ciutat, hem garantit el caràcter públic de l'Hospital Comarcal Sant Bernabé, hem posat en marxa el protocol d'igualtat, el protocol d'abordatge a l'assetjament i una campanya de prevenció de les violències masclistes en l'àmbit de l'oci. Hem apostat fermament per la cultura, amb el Sona Bé, amb l'Àgora Cultural, amb la programació del Teatre Municipal, amb l'Escola de Pares i Mares. Hem internalitzat el servei de neteja dels edificis municipals, hem millorat l'arbrat i les zones verdes amb la plantació de més de 250 arbres a la ciutat, hem fet el reglament de participació popular, hem aconseguit una subvenció de 1,2 milions d'euros pel polígon, hem aconseguit també la subvenció de la Torre de Petita, hem fet els projectes que no ens pertoquen per competència de la cuina de Sant Joan, dels projectes dels patis, de l'escola de Santa Eulàlia i de l'escola de Sant Joan, que la primera fase començarà a executar aquest estiu, hem fet els punts de recàrrega de vehicles elèctrics, hem treballat tot el que fa a la rebaixa del deute i evidentment hem posat en marxa les subvencions de concurrència competitiva per les diferents entitats per primera vegada a la història d'aquest Ajuntament. Molt bé, gràcies Montse, i després d'aquesta primera... Sisplau, la propera vegada que la sala irrompi amb aplaudiments ens veurem obligats a tallar el debat. Això és un debat en què es parla de política i en tot cas després, com que tindran el seu minut de glòria, ja els podrem aplaudir individualment i no passarà cap problema. Però durant el debat
tant pels que són aplaudits com pels que no, demanem aquest punt de respecte i deferència als 7 candidats que tenim avui aquí. Dit això, entrem en la següent part d'aquest primer bloc, una part en què de tot el que s'ha parlat, d'aquest balanç que hem fet de 4 anys, en debatran durant 7 minuts els candidats. I si li sembla, comença en Daniel Fàbregas, ja que ha estat el candidat que ha gastat menys minuts. Un minut. Bé, molt bé, és una llista molt interessant i molt aplaudida. També cal dir que, si no hagués estat per l'associacionisme, que ha estat molt poc protegit, la meitat de les coses que has comentat tampoc es haguessin pogut fer. Dir també que amb el tema de la reducció del deute hi ha municipis a Catalunya, ajuntaments catalans, que han reduït el deute com nosaltres i no estan tan malament com nosaltres. I potser és perquè s'han espavilat més que nosaltres. Ajuntaments com Sant Andreu de Llavaneres ha reduït un deute un 80%, el Canà un 77%, Sant Vicenç dels Horts un 72%, Caçà de la Selva un 65% i molts d'ells utilitzant un model de funcionament com el que plantegem des de Decidim Berga. Res més. Montse Venturós, per al·lusions, si li sembla. Bé, jo tinc diverses coses apuntades. Per una banda, doncs, evidentment, el deute. El deute no ha sigut la política prioritària d'aquest equip de govern. Aquest equip de govern ha prioritzat, evidentment, la rebaixa del deute, perquè sense aquesta rebaixa del deute les imposicions estatals en matèria econòmica per l'Ajuntament eren molt dures i a la vegada molt hermètiques i no ens permetien de desenvolupar projectes, però no només de desenvolupar projectes, sinó de no poder contractar personal en l'àmbit de l'Ajuntament. Per altra banda, també s'ha parlat que hi ha mancances en l'àmbit de personal, com per exemple amb la policia local o com pot ser amb la brigada. Només recordar que el del 2008 al 2015 aproximadament es van extingir unes 7 places de policia local i unes 7 de brigada municipal. Per tant, és molt difícil de recuperar aquest fet i vostès ens demanen que en 3 anys o 4 fem el que alguns no han fet en 30. Ha quedat clar. Jordi Sabat, endavant. Bé, jo ja li reconec bona part de les polítiques, tot i així quan vostè parla de medi ambient és evident que s'han fet algunes coses, però nosaltres ho treballem com un eix prioritari, perquè ens hem d'enfocar en els objectius de desenvolupament sostenible i per tant el medi ambient és un eix molt important. Nosaltres implementarem una fiscalitat verda revisant l'impost de tracció mecànica, incrementant les bonificacions, incentivarem la instal·lació de sistemes d'autoproducció energètica, prioritzarem la sostenibilitat i la reducció de residus. Per tant, hi ha moltes coses a fer que no requereixen recursos i que crec que tots tenim la voluntat de fer-ho. I a més volem aconseguir el 100% de consum d'energies renovables en edificis públics. Adel Garcia. Bé, a tall d'exemple de temes que no han acabat de funcionar i que no valen diners. Fent una recerca en els darrers documents presents al web municipal i que sí que ens hem omplert la boca de defensar certs sectors de la població, doncs un tema tan important i que fa poc temps ha sofert canvis, afortunadament, en la legislació, com pot ser tot el tema de la defensa i atacs homòfobs i trans, etc., doncs dius que l'Ajuntament de Berga des del 2013 no ha revisat res. I ni tan sols ha revisat, sinó que un d'aquests plans deia clarament que s'havia de tenir al mateix web municipal un lloc de referència per recollir aquesta informació. Digui'm on és perquè jo no l'he trobat. Ha quedat clar, Abel, Ramon Camps? Bé, jo només voldria fer incidència en aquesta falta de visió de futur, perquè hi ha moltes coses que no s'han tractat en aquesta legislatura. L'estació d'autobusos, que ara tots tenim clar que s'ha de fer, o pràcticament tots, ho teníem, només havíem d'anar a la Generalitat, parlar-ne, decidir on la volíem, el debat ha estat zero, o per exemple el desdoblament de la carretera a partir de Berga en amunt, que hi havia informació a l'Ajuntament de com anirien les coses, s'havien començat a informar, però l'oposició a la ciutat no n'ha sabut res fins a última hora i hem hagut de fer uns debats a correcuita de què volíem la ciutat perquè ens la feien o ens decidien com ens la feien i havíem de veure què ens agradava més. I tot això és indicatiu que la CUP no ha volgut parlar amb l'oposició ni amb els ciutadans per decidir què havia de ser Berga. I entenem que això és una gran mancança i una pèrdua molt gran en aquests 4 anys que hauríem pogut aprofitar. Joan Antoni, endavant. Sí, jo el que volia dir també és que tots els grups, també molts que han estat a l'oposició en aquesta legislatura, compren també la idea de que l'austericidi que hem viscut durant aquests 4 anys ha estat molt bé,
Està bé que hem d'aixugar deute, però jo crec que una cosa és aixugar deute amb austeritat, i una altra cosa és no fer res o no fer gestió. Una cosa és l'austeritat, que és prioritzar i gastar en aquelles coses que creiem importants. I jo crec que el que és important és tirar endavant certs projectes que farien créixer la ciutat i créixer econòmicament, com pot ser Caral, que seria un dels referents turístics i alhora un dels motors econòmics de la nostra ciutat. I per què dic això? Perquè si un mira les estadístiques, la renta, el PIB mig per habitant a Berga anual són 22.000 euros, quan la mitja de Catalunya està en 33.000. Per tant, el que hauríem de mirar és ja no d'arribar a certes comarques que potser estan millor posicionades geogràficament que la nostra, però sí que hauríem d'arribar, si més no, a la mitja de Catalunya. Per tant, això el que ens diu és que tenim una ciutat i una comarca deprimida econòmicament i és una de les prioritats que hem de començar a afrontar. Evidentment, podem fer una llista de que en 4 anys hem fet molta gestió administrativa, només faltaria que un ajuntament no fes gestió administrativa en 4 anys, però crec que són altres dels projectes que hem de prioritzar. Ha quedat clar, Joan Antoni. Si una crítica general de l'oposició cap a la CUP en aquest primer marc és que la CUP potser no ha sabut mirar cap a l'oposició prou com hauria hagut de fer, i si algú ha criticat això des de l'Ajuntament potser has estat tu moltes vegades, que potser no s'us ha mirat. Joan Torres, no sé què tens a dir sobre aquest tema. Però si és que hi ha coses molt clares, jo crec que ella coincidirà amb mi, la senyora Venturós coincidirà amb mi. Vam començar a l'inici de la legislatura projectes estratègics de ciutat. Vam fer, no 1.000, 2.000 reunions, moltes. Me'n recordo. Allà on hi havia un munt de projectes, molts. No vam arribar a cap ni un, no vam fer cap, va quedar en agua de borrajas, no vam fer ni un. Llavors, hi ha un altre, i és cert, i vull dir, algú poder no ho reconeix, però sí que certament part del deute d'aquest Ajuntament que hi era i continua sent s'ha pagat en detriment d'ofertar més places públiques, perquè sí que hem anat pressupostant tot el que teníem, però a la vegada no ho hem fet efectiu al cap de l'any. Aleshores, inclús, ho hauria de dir després, però ho dic ara, sí que és cert que és un èxit, i a més és un èxit i molt de treball de l'alcaldessa, només faltaria. A banda de que ho ha fet amb il·lusió i ha estat molt treballat, però quan realment el projecte de cessió de l'hospital ha estat fet és quan hem pogut no opinar, sinó llegir tot allò, perquè no hem anat, i és així, i a mi m'hagués agradat, i ho vaig demanar, anar a una comissió tècnica. Per què no? Que no tinc el mateix dret, que no era patró igual que els que estaven allà. Això no s'ha fet, no s'ha fet en 4 anys. En canvi, s'ha fet la feina aquesta del traspàs d'hospital, sí, és cert, és que negar-ho és tonteria, no? Però d'aquí venia, quan jo deia la unilateralitat, la majoria de vegades s'ha donat la sensació, pot cert o no, que el ple estava a l'assemblea de la CUP, no al ple. Aleshores, bueno, doncs sí, ha mancat més diàleg. Tallem aquesta part, si li sembla, per al·lusions, Montse té 20 segons. Bé, jo bàsicament comentar que evidentment les comissions per l'hospital eren tècniques, ni tan sols hi assistia jo en aquest sentit, vull dir, perquè eren persones tècniques que estaven treballant en els àmbits econòmics, en els àmbits, les diferents 5 comissions tècniques en aquest sentit, assistíem en tot cas a les polítiques, que en aquest cas eren les de traspàs. Jo crec que aquí no vull afegir-hi res més. Gràcies. Doncs tanquem aquest primer bloc i per acabar d'avançar en la mirada cap al futur, obrim un altre bloc, en aquest cas d'aspiracions que tenen els diferents representants aquí. Comencem, com en l'altra ocasió, 1 minut per cada candidat i comença Daniel Fàbregas. Endavant. Molt bé. Els propers 4 anys l'Ajuntament s'ha de centrar en el que realment importa al ciutadà i és el que se'ns ha anat transmetent durant tots aquests dies. Tenir una ciutat cuidada, uns serveis municipals que funcionin, garantir la convivència i estar oberts a la gent. Des de Simberga proposem, entre moltes altres coses, invertir un mínim de 300.000 euros cada any en manteniment i embelliment de la ciutat, que ja toca, personalitzar la gestió de l'Ajuntament, crear agents cívics als carrers, consultes ciutadanes periòdiques i fins i tot telemàtiques per poder anar copsant el pensament de la ciutadania i poder prendre la decisió de forma molt millor, i prioritzar la gent gran, en temes residències, pisos tutelats i serveis d'atenció domiciliària, la gent jove amb feina, amb oci, perquè no marxin. Aturats de llarga durada i sobretot aturats de majors de 45 anys, que déu-n'hi-do els que en tenim. Cal en general que el ciutadà pugui tractar de tu a tu amb l'Ajuntament, i que és el tema dels despatxos oberts, que sempre hem dit, regidories i alcaldies obertes, i per això l'empoderarem i li garantirem els seus drets. La política, com pensem nosaltres, ha d'anar de baix a dalt.
Gràcies, Daniel. Endavant el candidat del Partit Popular. Nosaltres el que volem, els projectes que volem per aquesta legislatura seria més gestió. Com deia abans, jo crec que els últims anys el que hem convertit a la nostra ciutat, a la ciutat de Berga, ha sigut amb la seva gestió cada vegada més convertir-la en un poble, en un poble gran i els serveis que això comporta. Nosaltres creiem que això, com en diem ciutat i com que és capital de comarca, s'ha de gestionar com una ciutat petita dintre de les seves dimensions i dintre de les característiques geogràfiques que té, però com una ciutat. I això què vol dir? Tenir més serveis. Si nosaltres creiem que el motor de la nostra ciutat té que ser el turisme, tenim que viure del turisme, tenim que viure de caral, hem de fer diverses coses que són bàsiques. Una estació d'autobusos. El que no pot ser és que tu arribis a Berga i hi hagi una estació que sigui a dia d'avui 4 bigues penjades. Després podem parlar de si és culpa de la Generalitat, que no, que sí, les gestions que hi ha hagut, però el problema és que fa 30 anys que tenim una estació que a dia d'avui queden 4 bigues. Per tant, això ja, la primera imatge que dones ja és dolenta. Si algú arriba amb autobús i on està la parada són aquelles 4 bigues d'allà, sincerament la imatge que s'està projectant de la ciutat és dolenta. Per tant, el segon punt que ens anem això, el segon punt seria l'imatge de la ciutat, no neteja i que estigui arreglada. Molt bé, seguim amb el candidat de Berga en Comú. Bé, el que nosaltres pensem que la ciutat primer de tot, i sí que han treballat, però es té que enfortir. A nivell municipal tenim que dotar de les places de policia local que falten, de la brigada i dels serveis tècnics. Evidentment l'estació de busos, ni que decir-lo, no? Però a més generarem un pla de salut local perquè al final comença per aquí tot, no? Si saps quins problemes té la població, pots incidir sobre ells. Si no tens un pla de salut local ben fet, amb diagnòstics concrets, no podràs mai saber sobre què incidir. Llavors, a nivell de l'aigua, pensem com el grup com la CUP, que creiem que tenim que tornar a gestionar nosaltres. En aquests 4 anys seria bo gestionar-la. Li dedicarem, perquè ara fa poc sortia que invertirem 350.000 euros en asfaltat. Francament, fan falta 850.000 euros per asfaltat i li dedicarem de 200 a 250.000 euros cada any. Gràcies. Seguim amb el candidat del PSC. Doncs bé, les nostres propostes i prioritats aniran basades en 3 eixos. El primer, basat en una reflexió conjunta de la mà de la ciutadania mitjançant un nou model de governança on hi hagi una participació ciutadana real i que alhora aquesta participació ciutadana, repeteixo, real, pugui decidir temes tan importants com el futur de la futura estació d'autobusos, la peatonalització o no del carrer del Roser fins a l'arribada del carrer Major o temes tan importants com pot ser els nous usos del mercat municipal. Tot això també ha de passar per un consens amb la ciutadania i amb la resta de partits polítics de mirar un horitzó 2030 perquè aquells projectes que s'encetin en aquesta legislatura no quedin morts. Per altra banda, la reactivació econòmica, basant-nos en la indústria, modernitzant el polígon industrial, fer una fiscalitat atractiva per atraure a noves empreses, el comerç i el turisme. I per acabar, de la mà realment de les persones. Gràcies, Abel. Seguim amb el candidat d'Esquerra Republicana. Bé, el nostre projecte es centra primer en les persones. Esquerra Republicana, el seu objectiu, com tots, però ens centrem en les persones i aquí tenim 2 vessants, des de la cohesió social o des del manteniment de la ciutat. La ciutat ha d'estar apta perquè tots hi puguem fer la vida que ens toca, la vida que volem i perquè ens puguem relacionar amb els nostres veïns. A partir d'aquí, nosaltres això ho volem fer a partir de la participació, perquè entenem que la ciutat l'hem de fer entre tots i això ens dona aquesta coherència a llarg termini que nosaltres entenem que és el que permet que tothom segueixi un camí, que la ciutat tingui un camí, i això ho hem de fer entre tots. I aquí el primer que volem fer és el Barri Vell. Al Barri Vell entenem que hi ha molts protagonistes que entren en la ciutat, hi ha molts equipaments que poden ser culturals, hi ha equipaments a nivell de comerç, hi ha equipaments a nivell per les entitats i que això li hem de donar una vida i hem de saber què en volem fer i ho hem d'arranjar entre tots. I per això volem fer un procés participatiu molt important en aquest aspecte. L'altre també, per exemple, seria l'estació d'autobusos que tots en parlem. També per nosaltres la cultura. 10 segons. La cultura el que volem fer és donar-li molta activitat tot l'any per acabar utilitzant la gran riquesa que tenim amb un projecte de capitalitat
de cultura tradicional i popular catalana. Gràcies, Ramon. Seguim amb el candidat de Junts per Berga. Bé, doncs nosaltres a Junts per Berga ho tenim clar, el nostre lema és ara toca futur i de fet nosaltres crearem una regidoria de projectes estratègics, no només una taula que es va reunir fa 2 anys l'últim cop, diria, per parlar de Caral, per parlar de la Patum, per parlar de la fàbrica de Cal Rosal, que sempre ens en descuidem, i relacionat precisament amb els projectes estratègics doncs tenim l'estació d'autobusos que fa un parell de dies el conseller ja ens deia que teníem el finançament a punt i que només havíem d'escollir on la volíem. Nosaltres volem una ciutat en la qual el jovent vulgui quedar-se i els que ja no som tan joves puguem viure i conviure-hi tota la vida. I tenir la ciutat endreçada és importantíssim per això, per l'autoestima. Hem de sortir de casa i hem de veure una ciutat atractiva i això és el que necessitem per construir-nos de manera més positiva. I que no fer res surt molt car, com deia abans. Nosaltres farem un pla de gestió i manteniment de la via pública i els equipaments municipals a llarg termini i potenciarem els espais verds per entendre la ciutat com a infraestructura verda. I en el camp de la promoció econòmica proposem la creació d'un centre d'empreses que ens permeti retenir i fer créixer el talent, proposem accions per estructurar i revitalitzar l'oferta turística o la creació d'una àrea de promoció econòmica urbana, que és un ens de col·laboració público-privada que sobretot volem enfocar amb el teixit comercial. Seguim amb la candidata de la CUP, Montse Venturós. Bé, nosaltres com a prioritats i principals prioritats d'aquesta legislatura, lògicament la primera d'elles ha de ser acabar amb aquest traspàs de l'Hospital Comarcal de Sant Bernabé, evidentment i sense cap mena de dubte l'estació d'autobusos, que també ja portàvem en el programa, tot el que fa referència evidentment a la claveguera, fa més de 40 anys que aquesta claveguera hauria d'estar ja feta, el desplegament del reglament de participació popular també a través de les taules d'usuaris i usuàries per la fiscalització dels serveis municipals i també per la fiscalització dels serveis que estan externalitzats, la remunicipalització també d'aquest servei d'aigua, l'ordenança per les instal·lacions fotovoltaiques a la ciutat, la dignificació del barri vell començant per la primera actuació i la primera intervenció que és en la plaça de les Cols, la plaça d'aquí darrere mateix, en aquest sentit, apostant també per un intercanvi en el mercat municipal, evidentment que ha d'estar consensuat amb les persones que a dia d'avui encara hi són. Evidentment, vetllar moltíssim per una administració electrònica i digital a l'Ajuntament de Berga, promocionar evidentment la regidoria de feminisme, un protocol de parc respectat i la titularitat del tram urbà de carreteres ens possibilita d'unificar zones comercials de Berga en aquest sentit i això forma part també de la sostenibilitat econòmica que tant sentim parlar. Gràcies, senyora Venturós, i entrem en l'apartat en què els candidats debatran durant 7 minuts sobre aquests 4 anys que tenim per davant. Senyor Daniel Fàbregas, vostè presenta un programa, un projecte on vol canviar totalment un model de governança, un model de funcionament de l'Ajuntament. Expliqui'ns una mica, si li sembla, per encetar aquest debat. Mira, tal com els meus companys ja heu pogut escoltar tots, els projectes que plantegen són projectes molt similars, als quals molts d'ells estarien d'acord en promocionar i en proposar per la pròpia ciutat. El que ens diferencia a nosaltres és com pensem fer aquestes coses. I penso que el primer de tot és un govern d'unitat, és un govern en què tots hi participem, que ens fem un govern nostre i que siguem capaços d'anar junts per un únic projecte que potser ja toca. Perquè governs d'uns i d'altres, diferents colors, i els hem tingut, hem sabut el que hi ha i no hem sigut capaços d'avançar. Hem de prioritzar, hem de fer una millor gestió i hem de corresponsabilitzar la gent. La gent a qui va directe, a qui es dirigeix a les nostres polítiques, ha de poder participar de forma directa amb l'Ajuntament i amb la presa de decisions del mateix. Senyora Venturós, vostè ahir en l'acte central de la campanya electoral de la CUP retreia que algun dels seus rivals parlava de gestors públics per a l'Ajuntament. Professionalitzats, gestors públics professionalitzats. Era el senyor Daniel Fàbregas? Sí. No sé què hi té a dir. En aquest sentit, bàsicament perquè nosaltres entenem que la política no és una tasca que hem de poder desenvolupar tots i totes, és una tasca que no ha de ser professionalitzada en cap cas i com hem comentat en nombroses ocasions entenem que som els ajuntaments per un període circumstancials i som de manera eventual i per tant no és la nostra professió i entenem que aquesta és la manera que funciona la política. Els ajuntaments ja tenen els tècnics i tècniques que són els qui avien el camí a les persones als que estem de representants polítics en aquest moment. Jordi. Jo ara parlant de professionalitat dins de l'administració pública, jo soc treballador de l'Ajuntament de Berga des de fa 14 anys i és important tenir en compte això, que com en qualsevol empresa hi ha personal molt ben preparat per portar endavant els projectes de futur, hi ha personal que no està tan ben preparat i això és una evidència perquè ens passa a totes les empreses. En aquest sentit, nosaltres el que sí que trobem molt necessari és no tant parlar dels professionals de l'Ajuntament sinó dels serveis que oferim i per tant nosaltres el que farem és agafar les cartes de serveis, que algunes de les quals ja les tenim, i
i començar a treballar perquè els serveis siguin de qualitat i rendir comptes de manera habitual amb la ciutadania. Queda clar. Ramon, endavant. Bé, jo aquí volia introduir un aspecte, perquè es parlava de la regidoria de projectes estratègics, perquè ara hi havia una comissió, també es parla d'una gerència professionalitzada. Jo entenc que tot això el que ha d'agafar el paper és l'alcalde. Crec que l'alcalde ha d'exercir aquest lideratge, perquè la comissió, per exemple, potser s'ha reunit poc, perquè crec que l'alcaldessa, en aquest cas, o el qui li toqui, hauria de fer que això es reunís més sovint i portar ell la veu cantant i guiar cap on ha d'anar les coses per poder guiar la ciutat d'aquesta manera. Entenem que la regidoria ja està creada perquè és l'alcalde qui agafa aquest poder i que no li ha de prendre potser ningú, perquè per això el triem entre tots els 17 regidors i decidim qui creiem que pot liderar la ciutat. I aquesta feina una mica la té assumida ell. Primer Joan Antoni. Sí, en aquesta línia que es comentava, no? Jo crec que aquest és el clar exemple del que sempre ens ha passat aquí, no? Els últims 20 o 30 anys, que sempre parlem d'això, no? Crear una comissió, crear una regidoria, treballar-hi molt, moltes paraules, però després a l'hora de la veritat, de fets, no n'hem tingut, no? I posaré un exemple. Jo a la legislatura anterior, quan vaig ser regidor, es va crear la comissió de mitjans audiovisuals, no? Perquè tothom creia molt en els mitjans audiovisuals, això es deia, i també es creia molt en la ràdio pública. Es va crear la comissió i allà hi vam començar a treballar, però al final aquestes coses com ha acabat? La ràdio pública que tenim, no sé si s'hi creia tant o no, jo crec que no, perquè s'ha acabat convertint en un film musical, no? Per tant, s'ha demostrat que aquelles bones paraules no s'ha transformat en fets. Per tant, el que hem de fer és no tantes paraules, no crear tantes comissions, sinó que començar a treballar, no? I començar a treballar en aquest sentit. I és l'alcalde el que ho té que liderar. L'alcalde de Berga té que ser l'alcalde més pesat de Catalunya, que vagi a les conselleries i el coneguin, però insistir en els projectes, no? Això és el que té que fer. Abel. Bé, jo crec que els tècnics ja saben la feina que han de fer. El qui ha de determinar cap a on han d'anar, doncs realment som els que estem aquí. O sigui que jo, completament d'acord. Per respecte amb ells... Vostè ve d'una administració que té un gerent, que potser és una mica el que buscava, no? És una de les propostes. Creiem que han d'haver-hi lideratges tecnopolítics de designació pel ple, que no només la responsabilitat recaiguin en el polític, que és realment qui té l'última responsabilitat, però sí que hi ha certs moments que aquest tècnic ha de donar aquelles respostes on, com bé deia l'alcaldessa, no s'hi arriba. Però realment el que hem de parlar és realment de l'organigrama municipal i temes tan transversals com el que deia, jo no l'he sabut veure, la regidoria de feminisme, ara mateix no l'he vist, però jo crec que... No, és que no existeix, és una proposta futura, perdó. Sí, però un tema tan important jo crec que hi ha de ser, o sigui, un tema tan transversal... Queda clar, Abel. Seguim amb Jordi i tanquem per al·lusions amb el Daniel. Després... Bé, jo... Perdó. Sí. Demana'm el torn, Joan, i ja està. Pues seguim, Jordi. Jo, sobre el que comentàvem ara, l'alcalde per mi ha d'anar a Barcelona cada 2x3 i per tant els projectes estratègics són qüestió de planificació i jo crec que hi ha d'haver una persona dedicada a planificar i l'alcalde ha de ser a Barcelona cada 2x3 a buscar finançament. Sobre el tema del gerent, nosaltres no creiem que necessitem un gerent a l'Ajuntament de Berga perquè si no estem transferint tot el poder de la ciutadania que està en l'alcalde en una persona que no ha estat escollida per la ciutadania. I per tant el que hem de fer és estructurar l'Ajuntament perquè pugui desenvolupar-se tècnicament el millor possible i que hi hagi planificació a llarg termini i s'executin les polítiques, però ha de ser l'equip de govern qui ha de tenir la capacitat i el poder de gestió, perquè si no perdem la ciutadania, perdem una capacitat de decisió important. Joan. Sí, nosaltres no hem cregut mai en un model d'ajuntament gerencial mai, perquè a més no té que ser així. Qui té que governar l'Ajuntament són els regidors, però sí que és cert que si nosaltres governéssim el que té que fer el regidor és, o tindrien que ampliar la dedicació del regidor. Completament d'acord. Jo diria que si volem que Berga realment sigui una ciutat, tots els regidors tindrien que tenir dedicació exclusiva. Si no exclusiva, molt àmplia, perquè hi ha regidories que et necessiten el dia sencer, no? Ja no dic l'alcaldia, sinó regidories concretes. Aleshores, jo crec que els models gerencials tenen que estar per les empreses privades. Lo públic ho tenim que portar nosaltres i ho tenim que portar el millor que sabem. I com diuen ells, tenen raó, i cada 4 anys que entrin polítics que són veïns i veïnes de Berga, qui li agradi dedicar-se a això. Vale, perfecte. Daniel Fàbrega, si li sembla, per al·lusions té feina a respondre. Sí, feina, perquè em sembla que m'he quedat una mica sol, excepte la Berna, pensant
Mireu, jo soc metge, no? I si a mi em donen la regidoria d'Economia l'hem liada. És així. Necessito de tècnics que realment puguin ajudar-me en això. El fet de ser regidor o ser alcalde no et capacita per saber-ho fer tot. I penso que la tasca del regidor de l'alcalde està precisament estant a l'alcaldia i estar de cara al poble i dedicar-se al poble, a escoltar-lo i a treballar per ell. I qui ha d'anar a Barcelona a queixar-se i a buscar els diners a la Diputació o on calgui és aquesta persona designada amb un temps determinat de contracte, no estic parlant d'una plaça específica, una plaça nova, un temps determinat de contracte lligat a objectius, que en qualsevol moment el puguis fotre al carrer si t'interessa, però que estigui tècnicament capacitada per fer aquestes tasques. I nosaltres dedicant-nos a la tasca política, que és per el que se'ns ha escollit, per res més. Ara parlàvem del tema de l'exclusivitat dels regidors, de la importància que els regidors tinguin dedicació exclusiva. Montse Venturós, en el seu codi ètic, en el codi ètic de la CUP, parleu d'això, que hi hagi l'exclusivitat per a regidors, si més no en aquest mandat? Nosaltres no en parlem d'això en el codi ètic. El codi ètic el que sí que comenta és que, és bàsicament, no fa referència als percentatges d'allò. Que sí que hem vist nosaltres arrel d'aquesta legislatura, lògicament, és que necessitem més jornades de regidors i regidores treballant a l'Ajuntament. Bé, ara mateix tenim, crec que és un pressupost de 100.000 euros dedicat a salaris de regidors entre Seguretat Social i la... Hola? Sí, no? És que ja no sé si sencer, no? Sí, no? Bé, tiro que si no em descompten, Doncs ara passem en 100.000 euros, llavors, clar, aquesta proposta de la CUP de 1.600 euros, si ajuntem, si afegim el cost de seguretat social, si anem sumant tot això, podríem arribar a passar 133.000 euros, si incrementem la jornada de 160.000 euros, per tant que siguem conscients que en el fons, com que estem parlant de salari net, hi hem d'afegir una part bruta. I per tant, la realitat és que estem incrementant d'entrada la partida de sous de l'equip de govern. I amb això tanquem aquesta primera part, aquest primer bloc d'aspiracions, de balanç del que portem de mandat d'aquests 4 anys, i ara entrarem en un apartat, l'apartat de les preguntes, i aquest també es dividirà en 2 blocs. El primer bloc és un bloc en què cada candidat podrà formular una pregunta al candidat que vulgui, i seguint l'ordre d'intervenció que hem marcat des d'inici, comença el candidat de Decidint Berga, Daniel Fàbregas, que té mig minut per formular aquesta pregunta. Mig minut, passa un minut. És una pregunta directa. Em tocarà a mi avui. Home, lògicament. Tu ho podies esperar. Aviam, durant aquests 4 anys som volgut fer tots sols, malgrat que Esquerra Republicana pisava per entrar a governar. No s'ho han atrapat, tot resultava ser un coll d'ampolla, no podíem fer bé la feina, i cal tenir necessari els interlocutors, veïns, no evitar problemes, el que deia una miqueta abans. Donat que ningú no tindrà majoria en el proper consistori, i que caldran aliances, vostès insistiran en intentar governar sols, tot i que ja li avanço que no serà possible? Jo la bola de vidre que vostè té no la tinc, en cap cas, i com ja vaig comentar en l'anterior debat, evidentment nosaltres tenim la porta oberta sense cap mena de dubte, com ja vam dir en l'anterior debat, doncs això. A l'anterior legislatura teníem molt clar que volíem anar en solitari perquè portàvem un programa de canvi de paradigma a l'Ajuntament de Berga, i en aquest sentit nosaltres ja ho vam dir. Qualsevol persona, i ho torno a fer el mateix, qualsevol persona, qualsevol grup municipal que es senti còmode en aquest programa electoral i es senti capacitat per treballar en els paràmetres d'aquest programa electoral, nosaltres evidentment no tindrem cap mena de problema en parlar absolutament amb ningú. L'he respost? Sí. Val. Perfecte, doncs seguim amb el següent candidat. Joan Antoni López Noguera, formuli la pregunta aquí. Sí, jo formularé la pregunta al Joan Torres perquè hi ha un tema fonamental aquesta legislatura, i molt Joan, perquè ja ens coneixia, ni sé que és una persona que sap bé del tema, però aquesta legislatura i sobretot ara s'ha centrat molt al tema de l'hospital, no? I jo que també, i ell també ha format part del patronat de l'hospital, jo crec que tampoc hi ha, sí que hi ha el canvi real, però de fet la gestió de CatSalut ja depeníem sempre d'ells, no? Al final el finançament el tenen ells, i ells tenen el finançament i ells tenen la gestió, no? I també m'agradaria, la pregunta era que a veure com ha vist des del patronat si hi ha hagut algun canvi aquests 4 anys, perquè havíem parlat anteriorment i jo ja li explicava que de fet el patronat jo tenia la sensació aquesta, no? Queda clar. Endavant. Jo abans de res, si em permeteu un segon perquè el públic ho sàpiga, us prometo que sé fer més coses a part de l'hospital. Vull dir, pinto, faig més coses, moltes més, de veritat, però sí que és un tema que em toca de prop. Ho he dit abans i impossible no tornar-ho a repetir. Ha estat
crec que el procés a nivell de procés de traspàs impecable, és que no es pot negar una evidència, però jo no em vull centrar en això i crec que senyora Venturós em donarà la raó. Em vull centrar més en què ha passat amb aquests 4 anys amb l'hospital, amb el dia a dia de l'hospital. Té 20 segons per fer-ho. Quants? 20 segons, amb el dia a dia. Vinga, som-hi. Hem perdut el digestòleg, hem perdut l'uròleg, hem perdut l'endocrí. Tots aquests serveis es donen un cop a la setmana o 2 i venen des de Manresa. Aleshores és aquí el plantejament. Quin tipus d'hospital gestionarà el CatSalut quan vingui? Perquè potser tenim una tenda de campanya. Temps. Seguim amb el proper, és vostè, no? No, segueixi parlant. Ja et toca la pregunta. Juan, venga, dale. Vinga. Doncs per al·lusions, i perquè a més és de les coses que alguna vegada he llegit. El senyor Noguera ha estat sempre en contra del porta a porta, sí? I a mi m'ha semblat estrany, però vull saber per què i que ens argumenti el per què ha estat en contra. Sí, endavant. Bàsicament per 2 motius que he estat explicant abans. A mi el que em sembla és que hem de deixar, després de passar per l'Ajuntament, una millora en els ciutadans després de 4 anys. Jo crec que aquest sistema sí que, per tal de treure un titular, que va sortir l'altre dia, que hem passat del 30% de reciclatge al 80%, doncs hem obligat a la gent. I hem de recordar que la gent paga impostos, per tant és un servei que paga. A mi si em dius que al porta a porta hi hem de posar tot un esforç i fem tots l'esforç, jo no dic que no reciclem, s'ha de reciclar, però el que és fem un esforç però pago alhora, doncs tu el que has de fer és per almenys posar un sistema no com el que hi ha a dia d'avui, hi ha un sistema que faciliti a la gent. Hi ha ciutats que reciclen molt més que nosaltres i el que fan és facilitar al ciutadà aquesta feina. La gent jo crec que a dia d'avui ja està conscienciada que s'ha de reciclar, però el que has de fer és donar facilitats, no obligar, que és el que hi ha ara. I recordem que estem pagant impost de bessures, per tant estem pagant un servei que a més el que causa és problemes. Per tant, és un sistema que crec que s'ha de fer. Adel, seguim amb preguntes. Doncs bé, jo la pregunta va a la Montse. Montse, sabem que l'Ajuntament calia de molts recursos, calia de molts aliats, perquè, com em deia un amic exalcalde, el que passa a Berga, inclús l'alcaldessa de Berga o l'alcalde, ha de ser una mica alcalde de la resta de la comarca, perquè el que li acaba passant a Berga, per bé o per malament, afecta la comarca. 10 segons. L'hem trobat molt a faltar en aquells anys on Berga havia de jugar un paper molt important, com per exemple l'Agència de Desenvolupament Econòmic. Hauria de formular la pregunta, Què ha passat? D'acord. Per una banda, vostè sap que l'Ajuntament... Primer de tot, m'agradaria respondre dient que no m'agrada gens que cada vegada que parlem de la resta de municipis de comarques i de la capitalitat de la comarca, Berga, hagi de semblar que és paternalista a la resta dels municipis. Tots els municipis tenen drets, tots els municipis tenen coses i en aquest sentit Berga no és més perquè tingui més habitants, punt. Deixant de banda això. Sí que... La pregunta, torni. Això. Per exemple, en els diferents censos, el Consell d'Alcaldes, per exemple, cada vegada que hi ha hagut Consell d'Alcaldes s'ha derivat a la persona de la regidoria que pertocava, des de l'inici de la legislatura. A l'ADB, per exemple, s'hi va designar directament el regidor Francesc Rivera perquè fos la vicepresidència. I en la Comissió de Residus del Consell Comarcal es va designar també el senyor Eloi Escútia, que en aquest moment era el regidor de Medi Ambient i que per tant era la persona que poder coneixia més aquest àmbit que no pas jo. Quan em refereixo a seri, Té 10 segons. és seri realment, però clar, la part que li tocava pagar a Berga era important i és molt important. Per què Berga ni tan sols ha pagat? Pagar què? La quota que li pertany a l'Agència de Desenvolupament Econòmic de Berga. I perquè el Consell Comarcal encara ens deu 200.000 euros i no ens els ha tornat? Deixem el diàleg, seguim amb Ramon Camps. La meva pregunta és per en Jordi. A l'altre debat vas parlar que respectar la llista més votada era una qüestió de democràcia i llavors la pregunta... Vaig dir això exactament, no ho tinc clar, però bé. Que era el més democràtic... Una qüestió de salut democràtica. Molt bé. I la meva pregunta és, són dues, però són iguals. Si haurien d'haver fet presidenta la senyora Inés Arrimadas o si aquí Berga guanyés Ciutadans, els altres grups tindríem dret a buscar alguna manera de que no fos l'alcalde de Ciutadans.
Jo m'agrada la pregunta perquè d'això hi desprèn que vostè no respectarà la llista més votada i per tant entenc, perquè si no, no la faria. En qualsevol cas, a veure, jo ho poso dins del context de que tradicionalment ha sigut així i de fet en les últimes eleccions aquest discurs de es respectarà la llista més votada, respectarà la llista més votada, doncs va ser molt recurrent, no? I això no està passant ara. Per tant, a partir d'aquí, doncs, jo crec que la pregunta és quasi global, no? Si es respectarà la llista més votada o no. Però tot i així, com que ja entenc que m'ha respost la pregunta que vostè no respectaria la llista més votada, o pel que entenc, o no ho sé. I la pregunta l'he fet jo, no me l'ha contestat. Vull dir... Torni-la a fer. Si vostè hauria fet presidenta la Inés Arrimadas perquè va ser la llista més votada, o si aquí a Berga guanyés Ciutadans, vostè respectaria la llista més votada. I té 10 segons per respondre-la. Vostè creu realment que jo faria president algú de Ciutadans? Per tant, no respectaria la llista més votada. És que jo ja vaig dir en el debat anterior que jo respectaria la llista més votada. És que no sé... Doncs al Parlament la llista més votada era Ciutadans amb Inés Arrimadas i no la vam... Però escolti, senyor Camps, estem parlant de l'Ajuntament de Berga. I a Berga, si a Berga guanyés Ciutadans... Estem allargant massa aquesta part, hem d'avançar. Doncs llavors és una cosa circumstancial. Vaja, jo ja signaria que no guanyi s'ha acabat, Ciutadans. senyors. Si m'està fent una pregunta de ciència-ficció. Doncs llavors és una cosa circumstancial que depèn del cas. S'ha acabat. Pot ser que depengui del cas. Jordi Sabata té la... Miri, doncs jo li faig una pregunta a vostè, senyor Camps, perquè com que ja entenc que no respectarà la llista més votada, en qualsevol cas cap problema. Hem parlat de cultura, hem parlat d'economia, hem parlat de drets socials, i jo m'agradaria saber de la seva llista qui ocuparà aquestes regidories de cultura, economia i drets socials. En aquesta legislatura nosaltres entenem que serà una cosa repartida i que s'haurà d'arribar a pactes segur i que depèn d'amb qui parlem, buscarem i deixarem que la regidoria la decidim entre tots els que els hi toqui formar govern. I, per exemple, a mi m'agrada molt el tema d'educació, però ells tenen la Laia Escútia, que ja ha treballat. Per tant, qui ho ha de fer? Si hi hagués d'haver un pacte amb ells, hauríem de parlar-ho. Vostès porten el Cesc Torrents, que sap d'economia. Jo sé d'economia. Doncs hauríem de parlar qui ho fa. Per tant, crec que parlar de qui ha de fer aquesta regidoria quan sabem que haurem de pactar segur perquè estarà molt repartit, em sembla que ho hem de parlar molt bé perquè aquestes coses poden generar a llarg termini problemes i per tant n'hem de parlar. Clar, jo li dic que la meva llista està claríssimament definit qui porta què, perquè clar, hem treballat el programa des de fa un any i per tant és important tenir clar en una llista qui portarà cada àrea, almenys això... Pensi, senyor Sabata, que porta 6 minuts i 20 i li queda mig davant. Va, ja prou. I si vol també li dic al revés, també el programa és una cosa global de conjunt i que el regidor és el representant que una mica lidera el tema i no és qui fa tota la feina. Perfecte. Ha quedat clar, Ramon. Endavant. Bé, la meva pregunta, lògicament, és pel Jordi. Molt bé. Això es pot sumar minuts, En aquest sentit, bàsicament, 30 segons. No tinc minuts per respondre, no puc respondre. No té minuts per ració, home. Pot respondre en 10 segons. Ui. A veure, vostè parla constantment, o el seu grup parla constantment de sostenibilitat econòmica, sostenibilitat Ciutat Verda. A mi m'agradaria saber això, com s'encaixa amb tot el que s'ha estat treballant des del seu grup amb anterioritat, amb generar una ciutat perifèrica, amb generar una ciutat amb urbanitzacions a les afores, amb generar una ciutat que a la vegada impulsa de manera continuada la creació d'espais comercials també fora de l'àmbit perifèric de la ciutat i en aquest sentit on és aquesta sostenibilitat i com s'aplica aquesta sostenibilitat a la ciutat havent apostat prèviament per tot aquest seguit d'accions a través del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. Endavant, senyor Camps, senyor Sabata, tancarà el... Miri, jo li responc molt fàcilment. Nosaltres aportem per una Berga ciutat, per una Berga que tendeixi als 20.000 habitants per poder tenir més ingressos de l'Estat, perquè si no és així no serem capaços de pagar els nostres serveis i d'aquí 4 dies haurem de començar a tancar serveis. Els ingressos que té l'Ajuntament de Berga han d'incrementar-se i només ho aconseguirem amb polítiques de promoció econòmica i sent capaços de tenir més ciutadans en aquesta ciutat. I per tant, polítiques de tancament, polítiques de recessió no porten enlloc. No són polítiques de tancament, estic parlant de polítiques de creixement intern, no perifèric, que és el que vostès han propugnat durant sempre. Varoufakis deia que l'austerity never works, l'austeritat no funciona mai, ho va dir la setmana passada, i vostès han impulsat polítiques d'austeritat i som aquí perquè s'han impulsat aquestes polítiques. Les polítiques d'austeritat, Sabata té 7 minuts ara mateix, comptats? Vull dir, Sabata dic, 7 minuts. 7, mare de Déu. Ho deixem aquí?
Deixem-ho aquí. Bueno, jo vull dir una cosa encara, les polítiques d'austeritat venen propugnades bàsicament per aquells acords que es prenen a nivell estatal i a nivell parlamentari, coses com, abans parlaven vostès d'autoricidi, vostès que van aplicar la modificació de la Constitució espanyola per primar el pagament del deute per davant de qualsevol altre tipus de pagament. Per tant, això és austericidi. Austericidi és això. Molt bé, tanquem aquesta part. Venturós, no es despisti gaire, que té 6 minuts i 10. Ja callo. Perfecte, entrem a la següent part. La següent part em veieu baixant cap aquí baix perquè la següent part la protagonitzen els ciutadans, veieu que s'obren les llums. Tenim aquí diversos protagonistes de la ciutat que ens respondran, ens formularan una sèrie de preguntes dirigides als candidats. I comença la Misa Oliva. Hola, bona tarda. Bueno, soc la Misa, coordinadora de l'Escola de Circ de Cal Berguedà, membre dels Castellers de Berga també, i us volia fer la següent pregunta una mica llarga. Creuen que el cine es convertirà en un autèntic equipament de la ciutat en la propera legislatura? Com ho faran? Com s'ajudarà a les entitats que actualment l'estan sustentant? Algun pla d'ocupació per la seva consergeria, manteniment, algun conveni per la seva gestió? Aquí ho deixo. I bueno, només puntualitzar que ho hem dit moltes vegades, però el cine és molt més que circ i castells, i avui és un clar exemple. A fora està plovent i estem tots aquí dins. Gràcies. Algú vol obrir el llauna? Va per ordre o no va per ordre? No, qui vulgui. És que si començo jo... Sí, doncs vinga, va, Ramon. Ja començo jo. Nosaltres quan propugnem aquest projecte pel Barri Vell incloem el cine dins d'això perquè creiem que és un equipament fonamental, bàsicament per una realitat, perquè l'utilització del cine és espectacular. Vull dir, crec que el carrer Major, per exemple, sense aquest equipament estaria molt diferent de com el tenim. Si ja tots hi patim, doncs evidentment ara estaria pitjor perquè dona una activitat immensa i per tant creiem que s'ha d'estudiar què fem com a ciutat, com mantenim aquesta activitat perquè és primordial ara mateix. Joan, endavant. Jo crec que tots ens omplim una mica la boca de cinema, de cine, de castellers. Jo diria que cap dels partits polítics que hem tingut representació aquests 4 anys hem sigut capaços de veure el problema real, el problema de finançament que té l'equipament. No hem sabut recollir algunes de les coses que dèieu fa un any i mig, i crec que a partir d'ara, amb aquests 4 anys, tindríem que, sí o sí, intentar que això, a banda d'autogestió, rebés el reconeixement, el recolzament i, per què no, algun tipus d'ajut via ajuntament. Abel Garcia, vostè, no sé si ho ha seguit, el tema del cinema remunta d'uns quants mesos i anys enrere, no sé si ho ha seguit des del Consell. Doncs sí, realment jo crec que preguntes i respostes com aquesta haurien de ser presents cada dia, perquè això, com bé deien abans, gràcies a aquest teixit associatiu que té la ciutat, aquelles febleses que ha tingut el propi Ajuntament potser s'han pal·liat gràcies a aquesta activitat. Entre d'altres coses, i està clar que hem de passar per una reformulació i un manteniment i un plantejament de gestió dels equipaments. Els pavellons, que estan en l'estat com estan, i realment això estan al costat de les entitats que cada vegada a nivell legal se'ls obliga a que tinguin un funcionament quasi bé com si fos una empresa privada. I aquí el nostre oferiment és un oferiment molt clar, de tenir una oficina d'entitats realment que depengui amb un tècnic municipal i que sigui aquest tècnic qui pugui fer aquest seguiment al dia a dia. No només un seguiment d'estat d'equipaments, etc., sinó un seguiment de recerca de subvencions, recerca de projectes, i amb l'Ajuntament està clar que hem de passar per conveniar el tipus de gestió, si ha de ser una gestió amb una consergeria que depengui de l'Ajuntament, amb una cogestió que hi hagi certes coses que hi puguin aportar les entitats, etc. Però sí que hem d'alimentar això que ens ha donat benzina i ens ha deixat sobreviure aquests darrers 4 anys, que sou vosaltres. Daniel, quan vulguis. Sí, tot molt maco, però parole. I heu estat molts de vosaltres al govern i continuem així. Jo he vist que al carrer Buixader
El carrer Major està cada vegada pitjor. Aquí revitalització, intencions d'arreglar això, cap ni una. Veníem caminant amb la Maria Antònia, ha fet una relliscada al carrer Major de Caldeu, no s'ha fotut mal per poc, m'enteneu? Doncs això ens hem de posar en sèrio. Al igual, amb l'ajuda de les associacions, que si no hagués sigut per vosaltres, moltes de les coses d'aquí que no s'haguessin pogut fer, i ho sabeu, que no heu tingut cap mena de suport, i aquí és on entrem nosaltres. El nostre discurs va en aquest sentit. Sí? Ja em toca? Endavant. Bueno, bàsicament, doncs, evidentment, suport absolut i explícit a les entitats i a les organitzacions d'aquesta ciutat, però també remarcar una cosa molt important que fa el cinema i que nosaltres creiem imprescindible en l'àmbit de la vida política, que és l'autoorganització que vosaltres genereu en aquest espai. I, precisament, aquesta activitat que no està subjecta a cap, diguem-ne, a cap cooptació administrativa ni institucional, i en aquest sentit per nosaltres la importància, més enllà de si és o no és un equipament estrictament municipal, rau en precisament aquesta autoorganització que heu sabut generar i que està completament diferenciada del que seria l'activitat institucional, però per altra banda, evidentment, cal un esforç profund per part de l'Ajuntament en matèria de convenis, però també en matèria, en aquest sentit, per la problemàtica que té aquest espai en matèria urbanística, urgent, que com ja sabeu també ja s'està tramitant. I quan haurà d'esperar, senyora Venturós, les entitats, perquè aquesta problemàtica que hi ha problemàtica de l'espai, diguéssim. De l'espai. En principi, hi ha d'haver aquesta modificació de planejament. Per altra banda, això va acompanyat també amb una millora imminent de la plaça de les Cols, que és la plaça d'aquí darrere, com ja us comentava abans. No vull perdre més minuts. Rebentant els garatjos, evidentment fent-hi un espai més agradable, amb el qual, com que això és un pol cultural de primer ordre, es puguin fer també activitats aquí, o convertint aquesta zona de darrere en una zona peatonal en la qual poder fer activitats. Però no m'està contestant, senyora Venturós. Li estic demanant quan, ja ho sabem el que faran aquí. No va en relació a l'Ajuntament, només quan vostè fa una modificació de planejament ha de passar per la Comissió d'Urbanisme de la Catalunya Central i compta un període com a mínim de 9 mesos. No, perquè aquest projecte encara no ha entrat a l'Ajuntament per part de l'arquitecte que l'està fent. Perfecte. Seguim amb més temes. Teníem a la Najla Almassaoui. Marc, perdona, entenc que jo no tinc ni un segon per respondre. És que no, és que he fet així molt tímidament. Com que abans ha comentat que es volia guardar els minuts, he pensat que no volia d'allò. No, doncs sí. Sí, res, endavant. Faig un apunt molt ràpid. Nosaltres primer el que hem de fer és agrair moltíssim la feina de totes les entitats que hi ha aquí dins, castellers inclosos, evidentment, perquè veiem que és un pol de cultura associativa potentíssim, no? I per tant el que hem de fer és seguir donant suport a les entitats perquè això segueixi funcionant. No n'hi ha prou només amb l'autogestió, sinó que hi ha d'haver suport des de l'Ajuntament amb l'oficina d'entitats que parlàvem fa un moment. I per tant, tot el suport i estem segurs que podem construir grans projectes a model d'Ateneu. Jo sempre que entro aquí recordo Ateneus, que aquí a Berga ara ja no tenim, però que és aquest caliu que és molt interessant de mantenir. Sobretot penseu que cada debat que tenim aquí són uns 4 o 5 minuts, per tant, si voleu, aixequeu la mà clarament, sense d'allò ja està. Simplement, si no aixequeu la mà no us donaré pas i seguirem un altre tema. Perquè tenim fins a 9, fins al minut 9 només, no? Al minut 9 perquè us heu de guardar el minut de glòria. I ens queden 4 preguntes? 5 preguntes? 5 preguntes, o sigui a saco. Seguim, Najla Almassaoui. Doncs molt bona tarda, soc la Najla, una noia migrant que viu aquí a Berga i crec que soc l'única aquí per tota la sala. Ara, vull fer una pregunta. Nosaltres aquí, com a migrants, vaig veure que els 2 últims anys que estem aquí, que falta vivendes per lloguer, que estem buscant lloguer és caríssim, sembla Barcelona. Per exemple, al carrer Buixader puges al Cal Cantí, trobes lloguer amb 350, 400, flipant. Clar, dius, per què passa això aquí a Berga? És això la pregunta, moltes gràcies. Jo la vull respondre. Això passa, en primer lloc, que l'Ajuntament no té competència en l'àmbit de l'habitatge, però sí que tenim algunes competències, però en cap cas en aquest sentit. Nosaltres no podem regular els lloguers, en aquest sentit entenem que els lloguers haurien de ser d'una regulació estricta, no només a l'àmbit autonòmic, sinó també estatal, perquè en aquest sentit aquí el que s'obre la porta és bàsicament un mercat especulatiu brutal que Berga encara no ha acabat d'arribar, però que seguint una mica com està venint acabarà arribant. Per altra banda, aquí on hi ha d'haver la insistència és en el Parlament de Catalunya i en els diferents estaments superiors que són els que tenen la capacitat de fer aquesta regulació, però a més, evidentment, existeixen ajudes, però nosaltres no entenem que les ajudes que a dia d'avui existeixen i que l'Ajuntament les computa a través de l'Oficina Local d'Habitatge, però en aquest sentit la competència va molt més enllà i es poden donar aquestes ajudes, però al cap i a la fi acaben sent pedaços. Però jo no parlo d'ajudes,
ajudes. I ho parlo d'un lloguer que sigui normal i corrent. I jo li dic que els lloguers a dia d'avui no es poden controlar a través de l'Ajuntament de Berga, que no tenim competències, que nosaltres apostem fermament per una regulació clara dels lloguers i perquè aquest mercat especulatiu s'aturi, però a nivell competencial d'un Ajuntament no hi podem fer pràcticament res més enllà de poder donar aquest seguit d'ajudes. No podrà parlar més, si ja no? callo. Vale. Abel. Bé, l'Ajuntament no tindrà competències directes en tema d'habitatge si no es volen agafar de manera indirecta. Aquí hi ha una eina molt clara i que, com l'Ajuntament de Berga actualment no té aprovades les taxes i les ordenances actuals no ho podeu consultar, les d'aquest any, però sí que es pot fer una pressió a aquelles entitats bancàries, a aquells propietaris que tenen molts pisos buits i fruit d'aquesta pressió fins i tot es pot arribar a negociar de posar una bossa d'habitatge social a partir d'aquests pisos que estan buits ara mateix. Perfecte. Joan. Una mica amb la línia que diu la Montse. Des de l'Ajuntament no tenim regulació, no tenim la capacitat reguladora de preus. Sí que la volíem tenir i ens ho van tombar, jo recordo la CUP i Catalunya en Comú. Sí, vam votar a favor. A favor, al Parlament, que és allà on ens donaven el permís per fer-ho, i la resta de candidats d'aquest debat van votar en contra. Tots, bueno, menys ell, que no està representat al Parlament. No, però vull dir, la resta sí. De moment. De moment, ja arribarà tot. Aleshores, sí que és cert que és un problema. Mira, per exemple, jo treballo a Sant Vicenç de Castellet i tenen el mateix problema que aquí, Vull dir, impossible, no és competència de l'Ajuntament. Una altra cosa és que ens preocupem de que aquells habitatges tinguin la seva habitabilitat, que compleixin unes condicions dignes d'habitatge. Però el preu, si no ens deixen des del Parlament, no ho podrem regular a l'Ajuntament. Impossible. Joan Antoni, quan vulgui. En aquest cas és cert que l'Ajuntament de Berga o els ajuntaments en general tenen limitacions amb el tema de competències en vivenda. Però sí que, enllaçant també amb el que deia abans, ens fa falta una miqueta més de gestió i moure'ns més per les diferents administracions o intentar arribar a acords amb més estaments supramunicipals. I amb això què vull dir? Hi ha hagut molts ajuntaments que han arribat a un triple acord entre l'Ajuntament respectiu, la Diputació de Barcelona, que té un departament de vivenda, i l'entitat financera en concret. Per tant, han arribat a un acord entre les tres i han tret vivendes que pertanyien a entitats financeres a lloguer social. Per tant, jo crec que seria una de les solucions, però per això t'has de moure una miqueta, clar. Daniel, quan vulgui. Sí, jo penso que aquí hi ha dos problemes, no? I més parlant del cas Cantí, que ho conec bé perquè he vist al carrer UCD. Hi ha molts pisos que estan en propietat de bancs i aquí hi ha el tema especulatiu, que costa de lluitar-hi. Però en canvi, jo ho veig diferent als meus companys, jo penso que l'Ajuntament sí que pot fer. Quin és el problema més important d'un propietari d'un pis que el té tancat i no el posa a lloguer? La por. La por a no cobrar. Deixa't estar, perquè he parlat amb ells. És la por a no cobrar. Nosaltres no hem parat de moure'ns i parlar amb la gent. Què et diuen? La por a no cobrar. Des de l'Ajuntament es poden buscar mesures perquè garanteixin d'alguna manera que aquests lloguers que es demanen molt més econòmics o assequibles els pugui garantir d'alguna manera perquè aquesta persona propietària pugui posar aquest pis a disposició de la ciutadania? Jo penso que sí. Quines? Perquè s'ha fet en altres situacions. Parla de mesures, expliqui'ns quines creu que hi poden haver. Ho estudiarem i ho parlarem perquè això és una cosa que no ho hauré de decidir jo. O sí, ja ho veurem, no? En tot cas... Suposo que està aquí per sí, no? Per haver-ho d'acabar decidint. És a dir, escolteu, l'Ajuntament d'alguna manera ha de poder assumir determinat risc perquè aquests pisos es puguin posar a disposició de la ciutadania, no quedin tancats i després passi el que passi, no? Tant en quant a manteniment, en quant a problemes d'ocupació, que cada vegada són més, no? Hem de poder fer. Jo penso que sí que hi ha mesures de poder garantir que el propietari senti més segur a l'hora de cobrar, no és tan complicat. Abans de passar al Ramon, Naixla. Perdona, perquè has parlat que el propietari tindrà por que no cobrar o alguna cosa. Jo penso la persona que està treballant i qui té una nòmina sí que pagarà. L'única cosa, només la gent que estan d'ajudes, estan d'allò, que no pagaran. Però, perdona, les ajudes que tenen tota la gent són de Generalitat de Catalunya. I clar, cada cop que hi vagis demanen coses, però per què no demanen un rebut de lloguer? I així el propietari no tindrà por que no cobrarà, no? Per exemple, seria una mesura, però ja et dic, la raó fonamental de les cases buides allà és aquesta. Llavors és qüestió de parlar-hi, analitzar cada cas, amb cada propietari. Bueno, és el que he dit abans,
Si tu tens un gestor que t'està fent aquests temes a la Generalitat, tu et pots anar més a dedicar a veure què passa amb aquests propietaris i parlar amb ells, estar més a prop de la ciutadania i solucionar-ho. Ha quedat clar, Daniel. Ramon, tanquem aquesta... Bé, nosaltres en el projecte que volem pel Barri Vell, una de les coses que volem introduir, que crec que tots ho portem, que és anar rehabilitant els pisos del Barri Vell i així que es puguin alliberar pel lloguer, i una de les coses que podem fer és que baixin els preus perquè hi hagi més oferta, o l'altra cosa és que és ajudar a aquesta rehabilitació a canvi que el preu del lloguer sigui més baix, o rehabilitar-los directament i poder-los llogar directament a l'Ajuntament, però això sí que és una tasca que no serà immediata i que serà llarga, perquè el casc antic el tenim com el tenim i hem d'anar-hi treballant. Però aquesta és una de les coses que nosaltres portem per incloure dins del Barri Vell. Sí que la ciutat és més gran i hi ha altres llocs on hi pot haver pisos, però crec que tenim una bossa gran de pisos que no s'estan utilitzant al Barri Vell i que hem d'intentar mobilitzar per aconseguir això. Perfecte, Ramon, ha quedat clar. Moltíssimes gràcies, Naixla, per ser aquí, per ajudar-nos en aquest apartat. I les següents són la Marta Sobirana i la Laia Mas, que venen en representació del moviment que està naixent en el si de l'Escola Sant Joan. Gràcies, hola a tothom. Venim en representació del moviment creat en defensa de la línia de P3 de l'Escola Sant Joan de Berga. Primer de tot volem agrair a l'organització deixar-nos un espai per poder posar sobre la taula la problemàtica que vivim a l'Escola Sant Joan respecte a la possible retallada de la segona línia de P3. Així mateix agraïm als candidats el seu suport unitari, amb visió de ciutat, en defensa del manteniment de la línia. Considerem que l'escola pública és un pilar bàsic per la construcció d'una futura ciutadania educada, lliure, amb valors i amb pensament crític. Les polítiques educatives actuals necessiten actuacions de reequilibri territorial per donar resposta al despoblament, la baixa natalitat i la llarga crisi econòmica. I creiem que aquest element és clau per interpretar que calen respostes adaptades al fenomen rural. Durant el període de crisi, el Departament d'Educació no ha invertit els diners que calien per mantenir l'escola pública en un nivell suficient de qualitat. Reconeixem la responsabilitat primordial de la Generalitat. No obstant, i com fan en altres municipis, l'Ajuntament com a administració més propera a la ciutadania aposta, inverteix, mima i cuida les seves escoles. Que no sigui la responsable legal no vol dir que no s'hagi d'invertir. La deixadesa endèmica perjudica de manera clara i directa en l'atractiu de les escoles públiques i per tant poden deixar de ser l'opció preferent. A més, ningú de vostès ha parlat dels infants de Berga. Els demanem una resposta clara a aquesta pregunta. Quins plans d'inversió tenen previstos per als propers 4 anys a les escoles públiques de Berga? Gràcies. Ramon Camps. Bé, jo abans no he parlat d'educació perquè se m'ha menjat el minut i m'han tangllat, però per mi aquest és un tema molt important. Jo estic molt implicat amb les escoles. Nosaltres, de fet, aquesta legislatura hem fet que s'incrementessin els pressupostos per manteniment de les escoles, però entenem que això només el manteniment no n'hi ha prou. De fet, l'alcaldessa abans parlava que hi ha 2 projectes de millores del pati a les 2 escoles grans de les públiques de la ciutat, que nosaltres entenem que es farà, em sembla que és la primera fase del de Sant Joan aquest estiu, i Santa Eulàlia no tenim el finançament encara directament perquè es va demanar una subvenció però no es va atorgar per aquell any. Doncs tenim clar que això s'ha d'abordar aquesta legislatura. Els 2 projectes de patis s'han de fer, la cuina de Sant Joan, però l'escola Bressol és l'entrada a les escoles públiques. Per tant, s'ha de millorar moltíssim i se li ha de fer com fer-li un salt, perquè ara mateix ja se la veu antiga i jo que havia portat els nens allà doncs la veig igual encara. Sí que s'hi han fet algunes coses que de fet van ser gràcies a que Esquerra Republicana va demanar que s'hi posessin uns quants diners més i com que tenien minoria ens van acceptar la proposta de bon grat, entenc, a més no els hi va costar res, però ho vam haver de demanar i per nosaltres és una prioritat, però no només això. Creiem que hem d'ajudar a que la gent vegi l'escola pública com aquest pilar i futur. Senyor Camps, està fent una reunió que Déu-n'hi-do, És que m'ha tocat el tema i aquí no ho puc evitar i crec que és el pilar primordial de la nostra ciutat i de totes les ciutats. Primer Jordi i després Montse.
Bé, nosaltres avui, com saben els representants de Sant Joan, ens hem trobat amb el president Torra i li hem explicat precisament la necessitat que tenim no només de mantenir la línia, que és primordial i que ens ha dit que ell ho traslladaria al conselleria i que per tant segurament el Ramon té més marge que nosaltres mateixos, però a veure si entre president i des d'Esquerra podem fer que això sigui com ha de ser, que mantenim per tant la línia de P3. També li hem parlat de que les escoles a Berga són dels anys 70 i que per tant el que ha de fer el govern és fer un pla d'inversions per les escoles, perquè no podem tenir les escoles com les tenim ara. El Ramon ha fet una descripció molt correcta del que hi ha i per tant hem de treballar en aquest sentit. Nosaltres ho inclourem dins del pla de manteniment general. Hem de fer que els tècnics de l'Ajuntament tinguin clar quan s'arreglaran els equipaments públics. Ha d'estar calendaritzat. Hem de saber que el 2020 farem no sé què, el 21, no sé què. No podem anar a salto de mata, com diríem en castellà. I per tant, nosaltres ho posarem dins els plans de manteniment dels equipaments. Montse té 37 segons. Sí. Bàsicament nosaltres el compromís que tenim de despesa, en primer lloc que s'ha fet el projecte de la cuina de Sant Joan, té un valor de 50.000 euros, l'hauria d'assumir el departament, però en aquest cas no serà possible i per tant ho assumirà l'Ajuntament amb fons propis. I per altra banda hi ha els dos projectes dels patis, que són un per valor de 200.000 euros a l'Escola de Santa Eulàlia i un altre per valor de 450.000 euros a Sant Joan, i en aquest sentit aquest estiu la primera fase que farà l'Ajuntament de Berga és de 123.828 euros amb l'ajuda de 50.000 euros de la Diputació per fer aquesta inversió, de moment la primera fase d'aquests patis de les escoles. Abel. Bé, el mateix dijous que saltava la notícia, aquest mateix dijous hi havia una vaga de mestres a l'escola pública. Ha passat molt desapercebuda, però realment aquesta vaga era justament per aprofitar els arguments que utilitzen per tancar aquesta línia, que és de dir, escolta, si la qualitat de les aules pot millorar aprofitant aquesta davallada de natalitat, aprofitem-ho. Aprofitem-ho per baixar la ràtio nen-mestre, però veiem que en general potser no és el model real i l'aposta decidida per que hi hagi realment una qualitat en els centres educatius. Centres educatius que a part han de donar compliment al decret d'inclusió i això augmenta les dificultats pel professorat i finalment qui se'n ressenteix és els alumnats. Podem concretar més, podeu definir més quina seria la vostra proposta de pla d'inversió? Ara vaig. Està clar que si s'aposta per l'escola pública no pot ser, i m'he entretingut aquesta setmana a veure què havien invertit, encara que a la senyora Venturós no li agradi que parlem de comarca, però municipis que tenen la quarta part... No faci demagògia. No, municipis que tenen la quarta part de població i capacitat d'inversió han invertit aproximadament uns 3,5 milions d'euros en millores en les escoles. Si Berga això no ho pot fer, potser és que realment ens omplim la boca de parlar d'escola pública, però només fem això. Crec que m'havia donat primer el torn. Nosaltres tampoc volem, és a dir, nosaltres no volem... Nosaltres el que volem és que els partits tots tenen la visió partidista i fragmentada de la realitat. Nosaltres el que volem, el que estem demanant, és una aposta de ciutat, de tots units. No volem debats eteris. Nosaltres el que volem és veure-ho junts, anant a Barcelona, anant on calgui, defensant aquest nou model de ciutat que volem. Val a dir, ahir mateix la Montse i trenco una llança perquè possiblement ens toca fer aquest paper de divisió perquè cadascú defensa el seu, però ahir la Montse va crear un grup de WhatsApp on ens estem coordinant per anar tots amb un únic objectiu, que és defensar el que no es perdi aquesta línia, i si aprofitem la reunió per mirar en globalitat el que necessiten realment les escoles de Berga, doncs ben aprofitada serà, però està clar que... Abel, s'està menjant el temps, Però en aquest sentit hi ha cordialitat i unió. Vale. Joan Antoni. Sí, en aquest sentit és que al final això és gestió. Jo crec que hi ha problemes de ciutat que hauríem d'anar tots junts, com s'apuntava, però amb el que es demanava de propostes concretes, sincerament jo crec que primer hauríem de fer una petita primera inversió, que és fer una bona planificació de com estan tots els equipaments i a partir d'aquí calendaritzar els propers anys què s'ha de fer i què no fer. Això amb el tema d'inversions. I amb el cas de la línia,
Jo, de P3 jo no crec que sigui una cosa sobrevinguda que hem dit o que hem descobert la setmana passada o fa un mes. Jo crec que un any abans, 2 anys abans, tu ja pots veure quina és la progressió de matriculacions en aquesta línia i començar a treballar. No? Jo crec que en aquesta línia tots podem estar d'acord que s'ha de treballar i és el que deia. L'alcalde de Berga té que ser el més pesat de tot Catalunya perquè tenim una situació complicada, no tenim tantes facilitats com altres comarques que estan molt més a prop o que tenen més població. No? Per tant, jo crec que s'ha de fer una bona canalització dels temes i dels problemes que poden venir. Per tant, hi ha problemes que els podem tenir presents i no esperar que estiguin sobrevinguts i ara què fem, i correm-hi tots. No? Jo crec que això és el que s'ha de fer. Joan. Bé, nosaltres ahir a les 8 estàvem amb alguns de vosaltres, ens veu traslladar primer de tot la unió, que és el que vaig defensar arrel de parlar amb vosaltres, i inclús allà a l'hora estava parlant amb l'Abel i vaig parlar, bueno, no vaig parlar, vaig intentar parlar amb tots però després no va poder ser, no? I va crear el grup. Però a banda d'això jo crec que sí, que teniu tota la raó i que nosaltres des de Berga en Comú el que sí que lluitarem és per anar segur, tots plegats. I llavors hi ha 3 o 4 coses més. És veritat, tens que fer una mica de full de ruta, per com està, fer un mapatge de la situació actual, no? Però jo crec que també hi ha 2 coses que podrem mirar si més no. Si al final aquesta línia de P3 amb la pressió i tot nostra no acaba sent una realitat, doncs sí que des de l'Ajuntament tindríem que mirar si dediquem més monitors o dediquem a algun professor que puguem fer-ho via Ajuntament, ja ho veurem. A vegades hi ha solucions que no se t'acuden, però piensen més 100 cabezas que una, no? Llavors, aquesta també. I el nostre problema també que portem, que això jo crec que li devem a Berga, que és fer una tarifació social. De què? De l'escola Bressol i de l'escola de música. És que això li devem de fa anys. Llavors aquestes són les mesures concretes que nosaltres proposem. Daniel, i no sé si volies tancar alguna cosa. Sí, faré 5 segons. Doncs Daniel i Jordi. Bueno, Decidim Berga va néixer amb aquesta idea, amb la idea d'unir-nos tots cap a projectes de ciutat tan importants com aquest. No faré política sobre el tema de P3. Perdoni, em pot concretar quin és el seu projecte de ciutat? El perdó? Em pot concretar quin és el seu projecte educatiu de ciutat? Respecte al projecte educatiu de ciutat, sí, ara mateix estic dient, el projecte és projecte de ciutat i el projecte de ciutat es fa en col·laboració de totes les forces polítiques. Sí, d'acord, sí, però quin és el seu punt de vista? Quina és la llavor que vostè aporta en aquest punt de vista? No, és que no acabo d'entendre la pregunta. És a dir, entenc que és una construcció de tots, però quin és el seu punt de vista en aquesta construcció? Què hi aporta Decidim Berga? Si li importa Decidim Berga? Què hi aporta? Quins ingredients hi aporta? Decidim Berga? Miri, torno a explicar-me. O sigui, per nosaltres, igual que l'escola, igual que és l'hospital, igual que és els temes importants per Berga, considerem que han de ser projectes de ciutat. I que un projecte de ciutat, ara acabo, és senzill, l'únic que implica és que ens assentem, que els talents de cadascú els assumem i fem esforços en una única direcció. Què podem fer? Li han donat diverses idees. Vull sentar-me, vull escoltar-les, vull valorar-les i treure'n un, tots. Però vostè en té una seva, o ha d'escoltar les altres? Jo suposo que és això el que vol dir ella. És dir, vostè entenc que es vol asseure amb la resta... No, és que tampoc... Aviam, quan nosaltres parlem de projectes de ciutat, són projectes de ciutat. No anem a dir una cosa en concret per anar a vendre un producte, ho he dit, no farem una carta als Reis, hem de prioritzar quines són les coses. No es pot fer tot ni es pot fer tot alhora. Llavors, el primer de tot per tema educatiu, el manteniment, impossible. O sigui, és que el primer que ens hem de valorar és hi ha un bon manteniment de l'escola, que és el que ens correspon com a Ajuntament? No, no hi és. Hi ha coses deficitàries? Sí, hi són. Vull dir, si es refereix a això, és el que diem al programa, prioritzar. El primer per nosaltres potser cal prioritzar en inversions en aquest aspecte, però hi ha moltes més coses, que no queda tan sols aquí. I molt ràpidament, Jordi, tanquem i ja... Molt ràpid. Avui quan parlàvem amb el president ens deia que ell té el cap, o sigui, és un home preocupat pel territori, i que li preocupa la baixa natalitat i que per tant faran accions perquè això no passi. I en aquest sentit jo crec que hem d'esperar a veure quins plans hi ha des de Barcelona. No sé què he dit, és que ja he dit alguna cosa malament. No sé ben bé què he dit. Ah, perdó. Si poden fer moltes coses, però això ja ho sap cadascú. Bé, doncs que el decrement de natalitat i per tant els problemes associats s'hi han de posar mesures, no només en el camp de la natalitat. I llavors volia incidir en el tema de la unió. 10 segons. Nosaltres anirem a Barcelona, efectivament, i això és molt important. O sigui, ens ho van reclamar des de l'escola i anirem. I això ja és un pas molt important per treballar conjuntament moltes altres coses.
Perfecte. Perdoneu, S'ha quedat sense temps, ja. Seguim amb un altre tema. Tenim el Xavi Pujols, endavant. A tots, la meva pregunta és l'estació d'autobusos que fa 10 anys que estan parlant i jo no puc entrar a comprar el tiquet sol perquè hi ha un ordinador molt alt i ara quan plou em mullo. Vaig parlar amb l'Ajuntament de Berga i em van dir que el local és privat. La meva el que vull dir, fins quan no tingueu la parada d'autobusos nova, el que vull demanar si podeu mirar de fer una petita rampa que pugui entrar a dins perquè el Junyer hi ha coberta de fer una estació nova a Navàs, també té nova i a Crega. Ja fa gairebé 15 anys que agafo el bus i a l'hivern fa fred esperant-me a fora al carrer. Gràcies. Crec que aquí es barregen dos temes, que són l'estació d'autobusos per una banda i les barreres arquitectòniques i els problemes de mobilitat per l'altra banda. No sé qui vol obrir la llauna. Té 10 segons, Montse, si vol començar, però... 10 segons. Bé, Xavi, gràcies per la pregunta i gràcies per explicar-nos això. Jo crec que és un projecte estratègic de ciutat com ha quedat més que palès. Tots i totes les... tots i jo, en aquest cas, portem l'estació d'autobusos en el programa i esperem que en el decurs de la propera legislatura poder-lo tenir fet. Per altra banda, intentarem també treballar pel tema de la taulada de l'administració i per la rampa. Gràcies, Montse, per la brevetat. I Joan Antoni. Sí, jo crec que és un clar exemple de per què estem tots d'acord que el tema de l'estació d'autobusos s'hauria de solucionar. I a vegades hi ha hagut legislatures, hi ha hagut campanyes que han perdut molt el temps en grans projectes. Jo crec que actualment, i al límit ja que hem arribat amb el tema de l'estació d'autobusos de Berga, fins i tot podríem moure'ns amb altres administracions. Escolta, un ajuntament com Barcelona, un ajuntament gran que ens regali un parell de marquesinos o ens les deixi, si més no, temporalment per no mullar-nos o no passar fred. Jo crec que és una solució que posava l'altre dia, però és una cosa que es pot fer ja, però s'ha de moure un per fer-ho. I pel tema de les barreres arquitectòniques en general, a Berga fa 2 legislatures que tenim redactat el pla de mobilitat urbana i per tant allà estan redactades totes les obres i tots els carrers que estan i que no estan adaptats i tots els que es poden i alguns que no es poden. Per tant, hem d'agafar aquesta planificació i començar a fer-la, si no és un finançament propi, buscar-la a altres administracions com la Diputació de Barcelona. Joan. Bé, jo tinc que dir que m'ha robat el cor directament, primer de tot. Crec que en quant a l'adaptabilitat de la ciutat sí que ja s'ha treballat molt. 47 passos. 47. Hi ha un pla, l'altre dia ho vam aprovar a BRG, ens ho vam mirar, i els propers 4 anys hi ha un munt de passos que acabaran connectant la ciutat. Vull dir que tothom que tingui un problema de mobilitat podrà passar de vorera a vorera sense gaires entrebancs o els mínims possibles. Això, vull dir, si contesto a una pregunta i l'altra és que mirarem, com diu ella, farem esforços per posar una rampa fins que no es fa l'estació de busos nova, perquè clar, el problema el tens cada dia, el tens ara, no el tens d'aquí un any quan l'hem fet o d'aquí a 2. Molt bé, volia dir alguna altra cosa, no? Una altra pregunta. Quan tinc d'anar a l'Hospital de Berga tinc de pujar per la rampa. La meva pregunta és per què no es pot fer cap rampa a la Serra? Perquè jo tinc de donar la volta i tinc de passar pel costat de la carretera i un dia em van
punt de trobar-me. Un altre tema de mobilitat, no? Els accessos a l'hospital, no sé, algú... Joan Antoni, sí. Mira, en aquesta línia, el que deia abans, el pla de mobilitat urbana, crec recordar que ja contemplava, em sembla que és un elevador a la rampa principal per pujar a l'hospital. Jo crec que és tot això, una bona planificació, el pla de mobilitat urbana el tenim fet, per tant s'ha de planificar on es gasta. La xarxa de la Diputació de Barcelona, de les inversions de xarxa, que cada ajuntament cada 4 anys pot triar quines inversions fa. Perfectament aquesta podria ser una de les inversions que demanéssim aquesta legislatura. Ramon. Sí, entenem que per nosaltres i per a tothom són una prioritat els problemes de mobilitat i per tant tot això s'ha de corregir i n'hi ha algunes d'urgents que nosaltres intentarem estar-hi a sobre tan ràpid com puguem. Doncs seguim, tanquem el tema de mobilitat i passem a un altre tema. Tenim a l'Angelina Vilella. Hola, bona tarda a tothom. Jo em havia preparat 9 preguntes i m'han dit que només en val una, o sigui que jo he de parlar del carrer Major. Si voleu saber coses del carrer Major demaneu-m'ho a mi, perquè ho sé tot. Llavors, el problema més gros que tenim al carrer Major és l'aparcament, entre d'altres. L'aparcament, a veure, voleu fer un eix cultural a Sant Francesc, ho trobo magnífic, però ja fa un any que ens veu treure 15 aparcaments per fer les obres de Sant Francesc. Quan hi hagi aquest eix cultural, la gent que hi vivim, on aparcarem? Doncs no ho sé. Llavors, això em repercuteix amb el comerç i la vivenda, perquè, esclar, no pots accedir al lloc si vas carregat, etc. Ja ho sabem. El comerç, l'excusa de no venir a comprar al carrer Major és que no es pot aparcar. Quan la gent se'n va a Barcelona i aparquen 10 hores lluny, és igual. Llavors, el que hem de fer és donar un tom a les botigues tancades i obrir-les en plan sociocultural i que hi hagin espais que la gent hi puguin venir a fer coses, que no siguin les portes tancades. És clar que obrir un local al carrer Major també és un problema, perquè l'Ajuntament et demana inifugar un sostre segons els metres val de 2.000 a 3.000 euros i això és un cost que ni el propietari amb els lloguers que es paguen ara pot accedir, assumir, ni la gent que volen agafar locals. Vull dir que entre l'aparcament i els llocs tancats tingueu en compte, perquè el senyor Daniel l'altre dia deia que el carrer Major s'assemblava o s'assemblaria al carrer Buixader. No, perdona, el carrer Major no té res a veure amb el carrer Buixader. Sí que té a veure, a les cases velles, però som una colla de gent que el vetllem. Acabem de muntar una associació de veïns que no en teníem, perquè els botiguers sí que tenien associació, però els botiguers tanquen les botigues i el carrer Major continua 15 hores més. He de dir que hi ha 80 botigues obertes, fa 10 anys n'hi havia 114, però encara és l'eix més fort comercialment. Gràcies. Adel. Molt ràpid. En primer lloc, i ho lligo també amb l'altre, hem de pensar cada vegada més que hem de visualitzar ciutats per les persones i no tant pels cotxes. Actualment mireu quants metres quadrats es destinen a cotxes i quants a persones. O sigui, d'aquí que nosaltres parlem quasi bé d'un únic eix comercial que podria lligar el carrer del Roser amb el carrer Major i seguidament tot el que seria el passeig de la indústria. Seguidament, i el tema dels aparcaments. Tenim un projecte a la Rasa dels Molins que visualitzem els edificis que poden mantenir-se drets i quins no. I el que deia abans el Daniel, un gran pacte de ciutat serà determinar què hem de fer. Hem de fer el mercat municipal aparcaments? Senyor Abel, s'ha passat molt de temps, simplement us volia comentar, és una pena perquè tenim aquest tema per tancar i un altre encara per obrir i pràcticament tots estem exhaurits. El que farem serà, em sap greu per la gent que ha gestionat bé el temps, però farem allargar un minut a cada un i d'aquesta manera tots podrem tractar aquests temes que són igual d'interessants que els que hem tractat fins ara. Per tant, arribarem als 11 minuts en total i seran 7 minuts més de debat que tampoc revertirà molt en el temps de la gent que està avui aquí mirant-nos. Dit això, estàvem parlant del tema de l'Angelina. Això de la Rasa dels Molins és interessant perquè jo que el faig a peu per la telefònica hi ha 5 minuts
d'aquí al carrer Major a la Gran Via. O sigui, per tocar, bueno, jo camino molt de pressa per això, però són 5 minuts que és un espai molt curt que podríem aprofitar molt bé. Daniel. Sí, no, respecte al comentari de que acabaríem com el, que semblava el carrer Buixader, que el carrer Buixader, pel que jo conec, en aquella època no hi vivia encara, però havia sigut una part del carrer comercial se sent bé, del carrer comercial de Berga, i ha anat perdent, i és el que deien, no vaig dir-ho després, ni molt menys, m'he reunit amb vosaltres i ho sabeu. Inclús vaig parlar amb vosaltres i us vam oferir, o pensava que des de Decidim Berga havien de donar-vos a cogestió, que havia d'haver una gestió de la partida que es disposa per a promoció del comerç, etc., la cogestionéssim juntament amb les associacions, i en aquest cas amb l'UBIC, per promocionar-lo, tal com vosaltres indiquéssiu més aviat. Per què heu fet una tasca ingent? Heu fet una tasca ingent, porteu molta feina, intenteu revitalitzar-ho, això em falla molt. Últimament et fallen bastant, l'altra vegada també. Deu ser algú que t'explico vosaltres, perquè, no? Bé, doncs en tot cas això, que vam parlar-ho, que estic d'acord amb que s'ha de revitalitzar el tema de l'aparcament, nosaltres pensem que ha d'anar a parar en el mercat municipal. En tot cas també, el que es pot fer són alguna consulta ciutadana en diferents llocs on ubicar-lo, perquè també havien parlat de la zona de baix de la Rasa dels Molins, per associar allà el que és l'aparcament d'autobusos amb un aparcament gran. Hi ha opcions a fer i hi ha coses que s'han de debatre, però en tot cas penso, com comenta l'Abel, que ha de ser un projecte de ciutat i estem en el mateix que deia que comentava abans, hem de sentar i parlar-ho, no t'hagués sentit fer cartes als Reis i després no puguis complicar perquè ens ho hem d'acordar entre nosaltres. Perfecte, Daniel. Tinc bastantes peticions, però comencem per la Montse. Bé, una mica parlant amb l'àmbit del carrer Major, nosaltres sí que tenim molt clar que això va completament lligat en l'àmbit de la reforma també de la plaça de les Cols que comentàvem i evidentment de primer lloc de parlar també amb els comerciants que a dia d'avui queden al mercat municipal. Tothom parla en nom dels comerciants del mercat municipal, jo soc filla del mercat municipal i em sap absolutament greu que tothom demani des de fa 20 anys que el mercat municipal acabi sent un pàrquing. D'acord? Així i amb aquesta voluntat, ara nosaltres evidentment queden 3 parades en el mercat municipal, decidim fer una aposta clara evidentment perquè hi ha uns recursos públics que són els de l'Ajuntament que van per davant també evidentment d'això, hem de parlar amb els comerciants i això lligarà el carrer Major amb aquesta zona d'aparcament. Et sabria greu que llavors a l'altre tema no poguessis parlar i et queden 15 segons. Joan Antoni. Sí, en aquest sentit, m'he presentat diverses vegades i jo sí que reivindico que aquí tenim un espai que és el mercat municipal que jo crec que l'hauríem de reconvertir en un pàrquing i donar una possibilitat a la gent que està al mercat municipal a reubicar-lo al carrer Major. Això el que crec és que també donaria una vida al carrer Major que a dia d'avui no té, perquè el que necessitem també és poder comprar al carrer Major el teu dia a dia, perquè alhora com que hi vas a passejar, vas a comprar el teu dia a dia, també veus altres coses que potser no vindries especialment o que potser al cap de setmana no hi vens o una tarda lliure quan tinguis no hi vens a passejar, a comprar altres coses que no són del dia a dia. Per tant, jo crec que aquí tenim un equipament que hem de convertir a pàrquing i reubicar la gent al carrer Major, perquè s'apuntava és que a dia d'avui, clar, la gent sí que camina, però ens hem d'adaptar també a dia d'avui, molta gent el que vol anar és amb el cotxe tot arreu, i per tant aquí tenim un equipament, i si no una altra possibilitat que jo crec que tenim són hi ha un parell de places al costat de la Torre a les Hores que estan infrautilitzades, va que nevar fa 10 anys, van arrencar la neu i està així, el ferm està malmès des de fa 10 anys. Per tant, jo crec que allà es podria fins i tot fer un estudi arquitectònic a veure si aquelles places aguanten, perquè allà potser no moltes places, però serien 10 o 12 places que podríem aprofitar també d'aparcament. Si no m'equivoco em queden Ramon, Joan i Jordi. Ramon, si et sembla. Bé, nosaltres amb el tema del carrer Major o el barri vell portem un projecte de repensar-lo tot conjuntament perquè és el que deies. Si fem un pol cultural al voltant de Sant Francesc, tota aquesta gent que vingui, el pàrquing què passarà? Llavors, amb el mercat, què en fem? Hi ha molta gent que diu un pàrquing, però podria ser una altra cosa, perquè entenem que podria ser la porta que unís el que és el Vall amb el carrer Major, perquè amb la plaça de les Cols, que es pot remodelar i així sigui una entrada més bé, però si pots entrar... Vull dir que hi ha moltes coses que en toques una i afecta l'altra, en toques aquella i després afecta... I llavors això s'ha de pensar en global, perquè si anem pensant ara fem això perquè ens aniria bé per això, però llavors t'has quedat sense una part molt important de la riquesa del barri vell. Llavors tot això ho hem de pensar conjuntament, també com a projecte de ciutat,
Tot i que, clar, tots tenim les nostres idees, però com més idees, més riquesa. Joan? Sí, jo dic sempre, i ho diem, portem al programa, tu no pots dir una mica a fil... No ho sé. Una mica a fil del que deien, el projecte Carrer Major no és únic, té que ser sencer, com a casc antic, té que ser així. Però també és veritat que jo m'he trobat amb gent que ha volgut llogar un local al carrer Major i els lloguers tampoc són baratillos. Aleshores també per aquí podríem incidir una mica. Si volem revitalitzar una zona molt concreta del casc antic, home, tindrem que posar mesures com a Ajuntament perquè tinguin més accés i el lloguer sigui més assequible. De lloguers n'hi ha de tots i jo crec que la feina que podeu tenir a l'Ajuntament és parlar amb els propietaris. D'aquí venia. Jordi, tanquem el tema perquè el següent també ve de Barri Vell, per tant acabarem parlant de Barri Vell. És que precisament, a veure, sobre el mercat municipal jo coincideixo amb la Montse, o sigui, el primer que hem de fer és parlar amb la gent que hi ha, perquè no cal que disparem propostes i el que hem de fer és tenir respecte pels que hi ha d'entrada, en aquest sentit, veure quina és la millor solució. Llavors, el carrer Major ha de ser la prioritat número 1, quan parlem amb el Barri Vell ens diuen per favor, salveu el carrer Major, per tant, anem a treballar pel carrer Major com a prioritat. Nosaltres proposem un catàleg de locals buits i llavors també utilitzar els sols, els terrenys buits per utilitzar-los com a aparcament si és que és possible. Llavors també revisar la normativa per facilitar en tot el que sigui possible que hi hagi nova vida, diguem, i llavors l'àrea de promoció econòmica urbana, que és precisament la conjunció, o sigui, la suma de l'iniciativa privada i l'iniciativa pública amb recursos per decidir cap on han d'anar les coses, que és aquest l'òrgan que ho ha de gestionar. Vale, perfecte, Jordi, et queda el mateix que la Montse, pràcticament 15 segons per l'últim apartat, i l'últim apartat ens el llegeix el Bernat Cortina. Hola, la meva pregunta és molt concreta i també m'agradaria respostes i accions concretes. Tots parleu de revitalitzar el Barri Vell, jo em vull centrar en el tema de l'habitatge. Quines propostes, quines accions concretes fareu aquests pròxims anys per tal de gent que vulgui accedir a un lloguer, gent que vulgui fer una compra d'un habitatge, rehabilitar un habitatge? Quines són aquestes accions concretes que voldreu fer per aquest tema? Gràcies. Tinc 15 segons, no? Sí, endavant. En 15 segons, en primer lloc comentar-te que dintre les ordenances fiscals de l'Ajuntament de Berga té bastant marge per fer qüestions que tinguin a veure amb això i en aquest sentit sí que nosaltres apostem molt clarament per qüestions de masoveria urbana i per intercanvis en aquest sentit que van precisament a entrar en totes aquelles propietats que són directament de l'Ajuntament. Perfecte, Montse. No sé si n'hi ha... Sí? Heu de parlar tots per parlar bé, perquè així, per tant... Bé, les polítiques d'habitatge, com saben, des de l'Ajuntament són complicades de portar a terme. Nosaltres proposem d'entrada començar a detectar quins són els pisos buits i, per tant, amb aquest catàleg poder fer que sigui una mica més accessible, si més no amb aquesta informació poder començar a treballar per això. Perfecte, Jordi. Ho hem comentat abans, posar a l'abast i intensificar les eines que tenim, sobretot a nivell fiscal i de pressió. A partir d'aquí, entesa amb els propietaris, està clar que no podem actuar de manera unilateral. Joan Antoni, per seguir tancar la banda. El tema dels propietaris, que també s'ha apuntat abans, clar, el que molta gent propietària d'un pis buit el que vol és que se li garanteixi el pagament d'aquest lloguer. No seríem el primer ajuntament que el que fa és cobrir el primer mes o el segon mes d'impagament per part del lloguer. És un tipus de política. També es pot fer un altre tipus de política que seria subvencions o ajudes per a la rehabilitació de vivendes antigues o el casc antic. I una tercera, que és la que has posat abans. Hi ha moltes vivendes buides que són d'entitats financeres. Ja no seríem la primera ciutat que arriba a un acord, el triple acord, que l'Ajuntament gestiona, la Diputació rehabilita i l'entitat financera cedeix el pis. Per tant, jo crec que hem d'arribar a algun tipus d'aquest acord on en aquestes tres línies es pot actuar. Sí, Daniel? Sí. De cara a la priorització del Barri Vell, per nosaltres el prioritari és netejar. El que hem comentat sempre dels carrers nets i de les parets sense pintades, i això penso que és el primer. I més, jo aquí visc, penso que és una de les primeres coses. Però també cal, igual que coincideixo amb els meus companys en la detecció d'habitatges, i també començar a fer inspeccions per detectar cèl·lules d'habitabilitat i sobretot el que són els lloguers considerats il·legals. Perfecte. Joan.
Mireu, com que jo crec que el casc antic no és un tema d'una legislatura de 4 anys, seran molts més, jo diria que 10 o 12, perquè ja portem molts més sense que ningú hagi fet res. La primera cosa, jo sempre dic que microcirurgia constant, per com és el casc antic, no? Fer les actuacions que toca on toca, enderrocar, molts són propietats de banc que diuen... De la banca, expropiacer. Buscar propietari i sí o sí que tindrà que passar amb la mesura que puguem com a Ajuntament d'això, ajuts a la rehabilitació, bonificacions amb l'impost de béns immobles, qüestions d'aquestes que es poden portar a terme. I Ramon, tanquem... Bé, tots ho han dit, això, el tema impostos, el que pot incidir l'Ajuntament, però nosaltres sí que apostem per intentar mobilitzar els edificis buits que hi ha, que evidentment també s'ha dit, és parlar amb els propietaris, tant siguin bancs o siguin persones privades, però també potser l'Ajuntament pot agafar i buscar algun edifici que estigui molt malmès i expropiar-lo o quedar-se'l i recuperar-lo per posar-lo en lloguer i crear una borsa de lloguer. I és el que s'ha dit, el problema del Barri Vell és que anem molt tard, hi ha molta feina a fer i serà una feina lenta però que ha de ser constant. Per tant, una mica és això, totes les eines que s'han dit, però potser nosaltres buscaríem també intentar fer una bossa pròpia de l'Ajuntament per incentivar el lloguer. Perfecte, doncs amb això tanquem aquesta part i ara sí, ens queden ben bé 10 minutets de debat. L'última part són els 7 minuts de glòria, un minut per cada un. Si us sembla comencem com al principi. Daniel, quan vulguis, tens un minut per demanar un minutet per intentar convèncer a la gent avui aquí. Bé, el primer és... Començo ja? Sí, davant. Doncs vinga, mira, estem decebuts amb el govern de la CUP, ens prometien un canvi profund i al final ha sigut continuisme i, segons el nostre criteri, pocs resultats. Deien que capgirarien la ciutat i el que han fet ha sigut marejar-la més que capgirar-la. Tampoc volem tornar al passat, ni al passat de CiU, ni de PDeCAT, ni de socialistes amb esquerra, que va ser l'origen del forat econòmic que estem patint. Van ser tan incapaços com la CUP de resoldre les situacions en el seu moment. Jo penso que cal obrir una nova etapa, amb gent nova, amb plantejaments nous, amb trets diferencials, amb nova forma de fer política des de baix a dalt, des del republicanisme i utilitzant molt de sentit comú. Governs amplis, prioritzant, fent una bona gestió, respectant els ciutadans i amb corresponsabilitat. Si aquest és el projecte que molts de vosaltres també defensaríeu i ens veieu emmirallats en això, doncs el que us proposem és que ens voteu, que ens doneu confiança, que aprovem una alternativa nova i a l'igual surt bé, no? Molt bé. Joan Antoni. Sí, nosaltres el que proposem és el que deia abans, una ciutat que sigui petita, que és la nostra ciutat, però que sigui una ciutat, no un poble, que no estigui gestionada com un poble. La recepta dels últims anys ja sabem quina és, la recepta de la CUP l'hem patit, la recepta de Convergència durant tots aquests anys també ens ha portat a la situació actual de que hi ha molts problemes que venim arrossegant durant molts anys. No hem sigut capaços ni de gestionar bé una nova estació d'autobusos quan veiem que hi ha pobles a la comarca molt més petits que s'han sabut moure i que tenen una nova estació, i això què ens vol dir? Perquè moltes vegades hem vist aquesta legislatura que s'ha parlat del problema econòmic. Sí, hi ha un problema econòmic, això és evident i s'ha de solucionar, però també hi ha hagut un problema de gestió. Si altres ajuntaments més petits, també endeutats i també afectats per l'alçal, han pogut treure endavant certes infraestructures, aquí per què no? Perquè no s'ha fet gestió. Nosaltres el que prometem és que hi haurà una bona gestió i el que volem és gestionar aquesta ciutat per convertir-la en una ciutat. Creiem que l'alcalde de Berga té que ser un bon relacions públiques de la ciutat i no es pot fer d'una altra manera, sinó que tenir una ciutat també alhora neta i arreglada. No pot ser que tinguem els carrers amb l'estat del que els tenim actualment i creiem que ha de ser una ciutat agradable, perquè també nosaltres creiem que ha de ser un dels motors econòmics de la nostra ciutat el turisme, i com no, Caral. I per tant el que hem de fer és que sigui una ciutat agradable i habitable pels que viuen aquí i també pels que vinguin de turisme, perquè si tu creus que un motor turístic, un motor econòmic de la ciutat és el turisme, hem de viure de cara amb ells, i per tant no és que inventi res ara aquí, sinó que és copiar models que fan altres comarques també de la Catalunya central, que com deia abans doncs sí que tenen un producte interior brut per habitant molt més alt que la nostra comarca, i això com ho fan? Treballant tots units i treballant en projectes, emmirallant-se en aquelles ciutats grans que tenim a Catalunya, no en aquells poblets petits que malauradament gestionen el que poden, però nosaltres no podem estar en una política
low cost de dir ha quedat clar. Li he deixat temps de marge perquè era el que havia parlat menys amb diferència, però ja està. Mira, ha acabat ben bé els 11. Joan. Bé, nosaltres des de Berga en Comú defensarem a ultrança la gestió pública dels béns comuns i el dret a l'habitatge, a l'educació i la sanitat pública, perquè volem una ciutat sostenible, humana, amable i cohesionada. Volem governar per tots i totes els bergadans, ens votin o no, i tinguin la ideologia que tinguin. Demanem el vot des del cor per treballar en cos i ànima per Berga i per la seva gent. Pel que fa a aquest que els parla, la meva persona, si arribo a l'alcaldia prometo treballar per Berga com he fet a la meva feina habitual, amb professionalitat, dedicació i respecte envers a tots i totes vosaltres. Us demanem el vot amb el convenciment que tenim molt a oferir, a aportar aquesta ciutat. Volem transformar-la i creiem que som l'eina per això, perquè des de Berga en Comú pensem que això de l'única cosa que va és de Berga. Gràcies. Abel. Bé, doncs, si ens feu confiança, serem determinants pel futur de la ciutat, pels que ja hi viuen, pels joves que estan ara planificant el seu futur i que malauradament actualment no poden triar on viure, i pels que hi vulguin iniciar el seu projecte de vida aquí provenents d'altres llocs. El que us puc dir és que ens sentim encoratjats i preparats per posar els pilars que necessita Berga per ser la capital real de la comarca i alhora ser protagonista en el progrés de la Catalunya central. Signo avui aquí amb tots vosaltres un compromís per retornar-nos d'aquí 4 anys una ciutat preparada, activa i amb oportunitats de futur. Feu-nos confiança. Ramon. Bé, nosaltres des d'Esquerra creiem que cal un canvi perquè ens falta projectes, ens falta visió de ciutat i aquest és un dels pilars. Nosaltres volem que els projectes a llarg termini siguin en grans consensos, perquè això ens permetrà treballar com a ciutat pensant en el futur, sense que importi quin sigui el partit que estigui al capdavant de la nostra ciutat, i així tots tindrem el camí per seguir. Entenem que això és possible i creiem que el futur de la ciutat és molt prometedor perquè el nostre entorn és magnífic, tenim una riquesa cultural envejable i per tot això creiem que ens en sortirem, que creiem que podem convertir Berga en la millor ciutat per viure, per créixer i per gaudir. I nosaltres creiem que som l'alternativa als que creen el deute, creiem que som l'alternativa a la gent que no ha buscat els consensos i que no té projecte per la ciutat i per tant creiem que som l'alternativa i el vot que permetrà portar aquesta ciutat cap al futur. Jordi. Bé, doncs moltes gràcies. Jo l'únic que demano és a la gent que el dia 26 que mirin l'equip de Junts per Berga i que efectivament som de gent nova, sí? Som gent nova, gent que no hem estat mai en política. Jo mateix no he militat mai en cap partit polític, cosa que no poden dir la resta de companys. Hem creat un equip que ha gestionat tant des de l'àmbit públic com en l'àmbit privat i per tant creiem que aquests perfils concrets, aquests perfils dedicats exclusivament a temes determinats pot ser molt positiu per a aquesta ciutat. Jo personalment soc treballador de l'Ajuntament des de fa 14 anys i això em dona una certa visió de quin és el funcionament de l'Ajuntament i sincerament ajuda a veure que podem treballar i podem fer moltes coses dins d'aquest Ajuntament. Hem fet un programa des de l'optimisme, des de la il·lusió, visitant entitats, associacions i persones, fent un projecte que surt de la gent i que és per la gent. Jo, si no encapçalés aquesta llista, jo també els votaria, perquè són gent amb perfils potents que crec que poden portar aquesta ciutat al futur, que és on l'hem de situar. Gràcies, Jordi i Montse. Bé, jo com ja vaig fer en l'anterior debat, en cap cas demanaré el vot per la CUP. Les persones majors de 18 anys, que són les que teniu dret a votar, doncs en tot cas ja decidireu i definireu quin és el partit que millor us representa. El que sí que us emplacem en tot cas és a parlar amb les persones que han estat al nostre costat treballant durant aquest temps, a llegir els programes electorals de tots els grups aquí presents, però en tot cas evidentment això. Nosaltres volem continuar treballant per una ciutat de drets, per una ciutat posant al centre la vida digna de les persones. Ja només per acabar i com a referència, crec que ens calen unes quantes dones més en aquest àmbit i en aquest sentit seria interessant tenir en compte que la meitat de la població no se sent representada o com a mínim està molt mal representada en l'àmbit de les alcaldies o com a mínim de les candidatures en primera opció en aquest Ajuntament. Ja està. Molt bé.
I per tancar el debat, només recordar-vos un parell de coses. Avui hem fet un debat, us agraeixo que hagueu estat tots aquí. També recordar-vos que des de l'Equip Berguedà tenim una porra oberta, una porra que podeu fer, que podeu participar-hi tots, de fet, www.equipberguedà.cat/porra. Penseu que us ho jugueu la benzina de tot un any, i jo crec que bastants candidats d'aquí ja l'han fet, pel que m'han dit. Llavors, a banda d'això, també donar les gràcies a Vidalba Pizza per avui ser aquí també amb nosaltres i col·laborar en aquest acte. També a Ballús pel patrocini no només d'aquest acte sinó també de la porra. I finalment, candidats, us heu compromès a treballar i a servir al poble durant 4 anys. Ara us demano que m'acompanyeu i serviu al poble perquè volen pizzas, que no les tindran tan calentes com a la plaça, però perquè ens hem allargat una mica, però almenys en tindreu. Per tant, candidats, veniu i servim pizzas. Gràcies.